Bachelaga Fant. Lo siento. Muy bonita touch. Bé, com és habitual, anem a fer un minut de silenci en memòria de tota aquella persona que ha sigut víctima del maltracte. Continuem en el pleno. Alguna cosa respecte a l'acte anterior? No, no, ja està, tinguerem un pleno. Ah, però no viene l'acte. Bueno. Sí, lo tengo. ¿No se considera pleno? No, este es el ordinario del otro día. Este es el nuevo pleno. No tenemos, entonces... No se considera el otro día. No, el otro día sí que se considera, vale. Pero la fecha está aprobada. Bueno, pues entonces pasamos ya directamente a al punto, que las resoluciones municipales de los decretos de la 1444/2016 a 1552/2016 y de la 1/2017 a la 127/2017. Tanto así también de las actas de juntas de gobierno local de la... del 20 de enero del 2017 a la 6 del 10 de febrero del 2017, es decir, de la 3 a la 6 de Junta de Gobierno Local. Por favor, señor Andrés. Sí, gracias, señor alcalde. Bona nit. Bona nit a tots els demés. En primer lloc, volíem formular unes preguntes per a la senyora interventora en el que correspon al decret 48/2017 de 10 de gener, un contracte menor, és sobre un servei de redacció d'un informe sobre viabilitat econòmica i memòria de sostenibilitat econòmica. Clar, això és un contracte menor. Suposem un contracte menor que s'ha contractat a una empresa per a que faci aquest tipus d'informe de viabilitat econòmica. Jo li dic, era obligatori fer això? Vostè, senyora interventora, redacta de continu, no? Redacta informes de viabilitat i sostenibilitat econòmica de l'Ajuntament i si tenia vostè capacitat de fer-ho i tenim una interventora i una viceinterventora, per què contratem una empresa per a que redacte aquest tipus d'informes? No tenen prou pes els treballadors de la casa? Però està preguntant què està fent, un alegato. Estic fent diverses preguntes. Vinga, pues le van a contestar a su pregunta, d'acord? Más cosas. Sí. Després, en relació a l'última recepció de les obres de la plaça, mire, jo no sé si vostès s'hauran donat compte, pot ser que no visquen en el centre del poble, pot ser que no els preocupi la situació de molts veïns, però tenen pensat restablir tots els llocs d'aparcament que s'han carregat en la plaça del poble i en el carrer Sant Rafael? Tenen pensat fer-ho? Eixa és la pregunta. Moltes gràcies. La segona pregunta? Vale. La següent pregunta és sobre un altre contracte menor. És un contracte menor d'un servei d'aplicació o sistema de votació telemàtica per al procés en dues enquestes municipals. La quantitat, si no recorde mal, era de 1.500 euros. Total, se gastem 1.500 euros, argumente per a fer la pregunta. Se gastem 1.500 euros en un contracte menor,
per a veure com distribuïm 1.300 euros i per a preguntar coses que no depenen de lo que diguin els veïns, sinó depèn de lo que diga la llei, com és el casal del parc, no dependrà de lo que diguen la majoria dels veïns o diguen vostès en la votació, sinó dependrà de lo que diga la llei al respecte que se pot fer l'ús en aquest casal. I aixina, aixina. Entonces dic jo, quina sèrie de rentabilitat traguem fent enquestes per a repartir, perquè al final és a lo que anem, quina rentabilitat se trau fer una enquesta de a veure com distribuïm 1.300 euros gastant-se'n 1.500 fent este contracte, més tot allò que al final ascendirà quasi als 3.000 euros com la vegada passada i que finalment sabem que la participació ha sigut prou més reduïda. Gràcies. Moltes gràcies. Contestem al senyor Andrés. Antes de passar al següent, senyor regidor, la primera pregunta. Sí, bueno, jo crec que me quedé respondre la interventora. Lo que le tinc que dir, senyor Andrés, és que lo que avui està preguntant així vostè respecte a un informe d'un estudi econòmic és lo que ve en el següent punt del ple, val? Respecte a una modificació d'un instrument de planejament que necessita d'un estudi econòmic, val? Que justifique esa modificació puntual que nosaltres hem plantejat concretament per a defendre els interessos econòmics d'aquest Ajuntament. Per tant, forma part d'un instrument i d'un document que té que presentar l'oficina tècnica associat a una modificació puntual i que està redactada no per la gent de l'oficina econòmica d'aquest Ajuntament, sinó per gent d'alguna manera que vinga avalada per la seva experiència referida a aquest document que s'ha de presentar. Vostè no contesta la pregunta que jo he fet. Perdone, senyor regidor, vostè, estem en el punt de control de l'òrgan de govern. La senyora interventora no és de l'òrgan de govern, li està contestant el regidor de l'òrgan del govern. Per tant, està contestant la pregunta. Li pot aparèixer millor, li pot aparèixer pitjor, però la pregunta està contestada. La segona, senyor Salva Mestre, per favor, contesteu-me la seva pregunta. Li s'ha contestat, que no, vostè no ho entès, és una altra cosa, li se tornarà a contestar després. Dic perquè si primer podia contestar sobre el tema de pàrquings. Té igual, l'ordre de factors. Si me aneu a contestar igual que la primera, ni me contesteu. O sigui, per a mi, si no aneu a dir res en clar i s'anem a quedar el pitjor que estàvem, per jo mi ni me contesteu. Jo entenc exactament el que deia el senyor Valentín. Si vostè no ho entén, deixe-li que li ho expliqui el senyor mestre. Bueno, puc. Me deixes contestar. Senyor Andrés, me permet que li conteste la pregunta. Vostè ha fet una pregunta i amb algunes valoracions. Vostè el que ha dit és per què aquest Ajuntament, mitjançant la regidoria de participació, destina els diners que destina per a preguntar sobre la distribució de 1.300 euros. Ahí n'hi ha moltes coses que aclarir. En primer lloc, el cost exacte al mil·límetre de l'enquesta popular no li el puc donar, perquè ara mateix li mentiria, només sé el 0,73 cèntims. El que sí que li dic és que en la primera enquesta va ser un pressupost de 2.200 euros, aproximadament, i en aquesta segona enquesta hem reforçat un poquet algunes coses, però estarem al voltant dels 2.500. Jo trobo que com a molt, i si me passa com a molt, també ho sé a 2.700, però estarem en aquesta magnitud de les coses, probablement se queden 2.300, ara mateix no l'ho deixo dir, però el que sí que li poso la mà del foc és a que no supera els 3.000 euros. I estarem al voltant dels 2.500. Evidentment, en aquesta enquesta popular no se pregunta solament el destí dels 1.300 euros recaptats per entitats del poble i particulars del poble per ajudar a refugiats sirians. No és l'única pregunta que se fa. Se fan 5 preguntes, 5 qüestions, 5. Eixa no és més que una d'elles. Se pregunta també sobre l'ús del casal de l'estació, del casal de l'estació, del parc de l'estació. Se pregunta sobre la freqüència del canvi d'aparcament en els carrers on sols se pot aparcar en un costat i per tant se canvia cada mes. Se preguntava també sobre propostes de millora per al poble, on la gent podia escriure fins a 1.000 caràcters diguent quines propostes feia, i se preguntava també sobre els temes de l'enquesta, és a dir, quins temes per a la tercera enquesta popular la gent desitjava que se feren. Per tant, són 5 preguntes les que se fan, no solament una. La participació ha sigut de més de 600 persones, perquè vostè també ha al·ludit a la qüestió de la participació, jo li ho aclarisc, més de 600 persones, 629 en concret, el qual està molt per damunt de lo que en una mostra estadística s'espera que tinga una fiabilitat del 95%.
té un poder estadístic proper al 100% de fiabilitat. Per tant, la participació ha sigut més que suficient per a que el govern tinga tranquil·litat de que el que s'està fent va en la bona línia, perquè dos d'aquests resultats han validat que hi ha un consens molt ampli de que el que s'està fent està correcte, i això és molt important saber-ho. Per últim, la rentabilitat. Bueno, jo ja sé que vostè té tendència a pensar tota la qüestió en qüestió de rentabilitat econòmica, però jo ja li vaig dir alguna vegada, així el que menys rentable és de tots és vostè, o jo, o qualsevol altre regidor. Ens paguen per estar així i fer una faena. Quina és la rentabilitat que té això? Pues segons el que vostè vulgui avaluar des d'un punt de vista democràtic. Jo trobo que una enquesta popular, que té un cost d'aproximadament 2.500 euros, és el que costa una sessió plenària de l'Ajuntament. Sessions plenàries de l'Ajuntament n'hi ha 12 a l'any. Que ja és que una enquesta popular a l'any on la gent pugui decidir directament me pareix molt més important en termes de rentabilitat econòmica que qualsevol crítica rastrera que vostè vulgui fer sobre el tema econòmic. A més, li faré una xicoteta i per últim precisió. El cost d'aquesta enquesta és tremendament barat comparat amb altres costos de processos semblants en altres poblacions. I li puc assegurar a vostè que van manejar pressupostos de 15.000 euros i nosaltres al final ho hem reduït. Sol és el sistema electrònic de votació, perquè el sistema electrònic de votació es costa 1.000 euros. La resta és promoció i difusió. Moltes gràcies, senyor mestre. Senyor Josep, conteste vostè les places d'aparcament, per favor. Senyor Andrés, vostè en el tema del pàrquing, pues bueno, això que se diu ara el populisme, no? En total hem llevat 20 places d'aparcament. 20. I quan uno fa política té que pensar a qui beneficies i a qui perjudiques. Nosaltres pensem que hem beneficiat a moltíssimes més persones que aquelles que hem perjudicat. Però de totes maneres, vostè pot continuar en aquest discurs, perquè no hi ha problema, perquè d'ací un parell d'anys hi ha eleccions i vostè diu, han llevat places d'aparcament. Nosaltres pensem que hem beneficiat a la majoria, que hem retornat a les persones els espais públics, sobretot la plaça que era, bueno, i vostè ho sap, no ho sap. Efectivament, jo sí que ho sabia. Bueno, crec que queda contestat, moltes gràcies. Però bueno, sí, que no, li vaig a contestar que efectivament sí que anem a fer places d'aparcament. El que passa que la plaça d'aparcament no estarà baix de sa casa, vostè no aparcarà el cotxe baix de sa casa, tindrà que caminar un poquet, que és bo pel colesterol i tot això, saps? Moltes gràcies, senyor regidor. Senyor Fuster, per favor. Bona nit, senyor alcalde. Gràcies. Bé, tan sols vull fer una pregunta que ve relacionada amb la de l'acte del 20 de gener, la del 48, que ha fet el portaveu d'Espanya 2000, però no igual, exactament la mateixa pregunta, sinó se fa un contracte de 1.600 euros més IVA al Politécnic per a que redacten la modificació del pla general. Entonces, era que ens ho explicaren realment per què se contrata en el Politécnic i per què no se pot fer així. Gràcies. Sols deixa pregunta, senyor regidor. Bueno, senyor Valentín. A preguntar de tota la modificació puntual que nosaltres hem tramitat així, que és la que portem en el ple, crec que és en el punt número 2, després de la moció del Dia de la Dona, del 8 de març, no? Se fa una relació de tots els documents que s'han elaborat per part d'esta casa, no? I els documents tècnics que haurien de ser elaborats o han sigut elaborats per la part tècnica, l'oficina tècnica, en aquest cas per l'arquitecte, i també per l'assessora jurídica, són documents elaborats per la casa. El que passa que sí que és de veres que en aquesta evolució que s'està produint en la mateixa legislació urbanística ja s'incorpora i se demana tota justificació econòmica de qualsevol modificació d'instrument de planejament. I són els mateixos tècnics que plantegen que és un document molt específic des del punt de vista de l'avaluació econòmica que justifique per què l'Ajuntament des del punt de vista de l'interès general prendrà aquesta decisió, val? I se planteja pues, treballar en gent que estiga avalada per aquesta experiència en l'elaboració d'aquests documents. I és per el que se planteja, a més, de treballar
en aquesta col·laboració pública-pública, no?, entre administracions, entre Ajuntament i Universitat Politècnica, que avale realment un document la major qualitat possible, perquè, a més, no hem d'oblidar la quantitat de diners que s'estem d'una manera xugant en aquesta modificació puntual des del punt de vista de l'interès general d'aquest municipi. Moltes gràcies, senyor regidor. Senyor Navarro. Sí, bona nit. Nosaltres tenim una pregunta sobre el decret 1463, en la que la empresa que lleva la jardineria reclama per responsabilitat patrimonial uns gastos en una maquinària que ha patit. La pregunta és si és la pròpia empresa la que porta la jardineria, a què se deu aquesta reclamació patrimonial. No ho entenem. És a dir, si l'empresa està realitzant aquesta tasca, com reclama l'Ajuntament, algo de lo que ella és responsable de fer. És el decret 1463. Alguna pregunta més, senyor Navarro? Sí, l'altra és del decret 1546. Nosaltres enteníem, i suposo que serà així, però ho explicaran, que els diners que se treuen de la subhasta del Vedat de Casa va a una partida de Vedat de Casa de despeses diverses. Sin embargo, ahí n'hi ha una... En aquest decret, 1546, hi ha un canvi de diners del Consell Local Agrari al Vedat. Ens agradaria saber per què se fa. Si els diners del Vedat van al Vedat, com diners del Consell Local Agrari es destinen al Vedat? Per transferència de crèdits. I és al voltant de 21.945 euros el que s'ha canviat. Per això és, si és que els diners del Vedat esta volta han entrat en el calaix del Consell Agrari o n'hi ha alguna cosa per ahí que a nosaltres se'ns perd. Llevarem esta... El Club Calla Polo ha deixat d'utilitzar la piscina oberta i s'ha traslladat a un altre poble. La pregunta és per una qüestió de salubritat en l'aigua. Si no s'ha pogut arribar en ells a algun tipus d'acord en el qual o se feren càrrec o no se feren càrrec de que l'aigua estigui en condicions, ja que nosaltres, si no la utilitzem en hivern, pues està clar que si l'aigua no se recicla i no se tiren els productes adequats, pues l'aigua se posa verda. I si no s'ha pogut arribar en ells a algun tipus d'acord per a que se feren ells càrrec de manteniment o no, o simplement ha sigut una decisió de no està l'aigua bé, altre lloc. Podríem enumerar segurament centenar de pagaments per serveis xicotets d'actuacions, pintures, gravacions, xarles i de més. La pregunta és per què a les nostres associacions se'ls obliga a uns convenis per a que facin unes tasques i uns serveis al nostre municipi i han de justificar-lo en B, en negre. És a dir, per què a qualsevol falla se li demana que actue en una processó o sea, que actue el dia de Reixos i no se li paga per aquest servei i, sin embargo, a l'agrupació dolçainera del que és o qualsevol o el que fa la propaganda o el que fa el paper sí que se li paga per aquest servei. Per què a la televisió local no se li contrata o se li fan serveis igual de xicotes que estos al llarg de l'any, que no fa falta portar-los a concurs, com no han portat ninguno d'estos, simplement s'han donat i punt, i se'ls obliga a que presenten un tipus de factures per algo que no fan. Les falles, per exemple, que són més clares, van a la processó, se disfracen de soldats, però la justificació ha de ser que presenten factures de l'aigua o de la llum o de lo que siga. No té sentit. Sin embargo, al mateix temps, nosaltres, com a Ajuntament, estem contratant activitats a altres associacions o organismes o entitats o el que vulguem per a que facin serveis, ho contratem, destinem i paguem. Per què no ho fem tan bé
a les nostres associacions, contratem el dia de reixos per un servei, se paga i punt, i ahí està, contratem un acte de plenari, contratem no sé què, i s'oblidem de que tinguem que anar buscant factures que no toca per algo que no fa. La Junta de Govern local del 6 de febrer es parla de la construcció de silos en la empresa alimentària que tenim ahí al costat. I se comenta de que la empresa se compromet a dotar una dotació econòmica de vora 12.000 euros perquè l'Ajuntament utilitzi allò que crega convenient. Els 12.000 euros se gasten i punt, duren el dia que han arribat i han acabat. El que a nosaltres ens interessa és si en aquest projecte el tècnic de Medi Ambient ha participat en ell, està vigilant-lo, per a que el mateix que diu la conselleria de que l'impacte ambiental ahir va ser desorbitat, tingui que fer-se o aminorar-se aquest impacte i que el nostre ajuntament, el nostre tècnic, és el que dissenya, planteja, aprove aquestes coses. I no se conformen en 12.000 euros que s'ho gastem i ja està. Mentre que el manteniment i l'elaboració de la bardissa vegetal o la eliminació d'aquest impacte seria per a tota la vida. Entonces, si me poden contestar si el tècnic de Medi Ambient està damunt d'ell, està revisant-lo, ha presentat al·legacions, va fer-les, en quina situació està, o si se conformen en els 12.000 euros i ja està. I per últim, hi ha un decret que se ve que estan solucionant, però era del mes passat, ha passat un mes, i els gronxadors, els balancines del parc de l'Alteró, continuen sense posar-se, si vostès tenen ja data de per a quan estarà... Ah, ja està. Pues mira, esta vez para que yo no me pasa. Pues pregunta fuera. Ya está. Muy bien. M'agrada al final, m'ha agradat. Es comencem per el senyor Melero. Respecte de lo de la maquinària de responsabilitat patrimonial, pues no tinc notícia. Te tinc que dir que no tinc notícia, però suposa que serà que la empresa ha deixat algun tipus de maquinària o bé al taller d'empleo o bé a la brigada d'obres i s'haurà estropeat. I segurament per a que puguen restituir-la o reparar-la tindrà que fer el tràmit de demanar aquesta responsabilitat patrimonial des del punt de vista administratiu. Però de totes maneres li ho averiguaré i li contestaré certament. Senyor Mateo, per favor, contesta les seues preguntes. Sí, senyor alcalde. Yo tengo, empezando por la última, sería con respecto a la tramitación que ya de alguna manera lleva coleando este ayuntamiento, que sería lo que conocemos como la Ros la Fallera, ¿vale? Que es un instrumento urbanístico, ¿vale? Para cualquier actividad que se desarrolla sobre suelo no urbanizable, pero que ya tiene de alguna manera una actividad consolidada, es lo que conocemos como una DIC. Ahí quien tramita todos estos instrumentos es, en este caso, es el arquitecto o bien el aparejador, por corresponder a, de alguna manera, disciplina urbanística. Sí que es cierto que ellos, de alguna manera, tienen las propias reuniones, la propia ponencia técnica, donde por parte de los técnicos hacen las diferentes aportaciones, pero el informe siempre viene propuesto, en este caso, por el arquitecto. Y aquí lo que tenemos son dos vías. Una es el importe que la propia consellería puede establecer, ¿vale?, en función de la actividad, el suelo, tal, y aquí no viene ya por la actividad que viene desarrollando, sino por una ampliación de la actividad que solicitan, donde además es el propio técnico también que le establece o le obliga a una serie de medidas correctoras, como es el diseño y la ejecución de una barrera vegetal en el perímetro de la propia actividad. Entonces, por un lado tenemos las propias medidas correctoras establecidas por el arquitecto y luego tenemos lo que sería una compensación económica que tiene que hacer al propio ayuntamiento, que estaría valorado aproximadamente en unos 30.000 euros. Y luego la consellería, en otro segundo informe, evaluaba de una manera ambigua, sin determinar cuáles eran las medidas de una manera de compensación ambiental, pero que establecía otro importe en torno a 12.000 euros. Entonces, no aparece solamente el importe de los 12.000 euros, sino los 30.000. Lo que sí que es cierto es que la práctica habitual que ha habido en este ayuntamiento ha sido que las compensaciones que se tuviesen que hacer por parte de la empresa en concreto se reducían con una bonificación máxima en torno al 50% si la empresa
se comprometía de alguna manera a incrementar la plantilla de contratación de fijos en torno a un 50%. Eso, la realidad es que al final luego nunca se ha cumplido y nosotros no estamos de alguna manera satisfechos con ese criterio. Estamos intentando corregir ese criterio y que cualquier tipo de compensación que se tenga que producir en este ayuntamiento se traduzca de alguna, se pueda traducir automáticamente en una compensación económica con unas medidas correctoras. Y con eso con lo que estamos trabajando. No sé si le he contestado o si tiene. Sí. Sí, la propia empresa ya ha renunciado al 50% porque sabe que no lo va a cumplir. No, y el problema lo tenemos en Agrolac, que sí que nos comprometimos a que lo hacía y seguramente, no, como no tenemos el control. La empresa, por decirle todo, ha renunciado a ese 50% porque por parte del ayuntamiento se le ha exigido que para llegar a cualquier posible acuerdo tenía que renunciar a ese 50% que se le había aprobado en su momento. O sea, ya tenía aprobada la bonificación del 50%, se le advirtió que se le iba, de alguna manera, a ver de manera minuciosa si realmente cumplía. Ellos sabían, bueno, lanzaban encima de la mesa que sí, que de alguna manera podían cumplirlo, pero nosotros les hicimos ver que realmente eran unos condicionantes que nunca se cumplen y que, por tanto, pues que resolviesen aportando el 100% de lo que tenían que aportar. Y el compromiso del acuerdo era la aportación del 100% y en un pago único y al principio, porque otras cosas que también se hizo en Agrolac es el pago que tenía que hacerse diferirse en torno a 10 o 15 años, de manera que el ayuntamiento no percibe ese pago que se le tiene que hacer. Y evidentemente en Agrolac ahora mismo tenemos un problema porque a fecha de hoy no se ha podido demostrar el compromiso de la contratación del incremento de plantilla. Pero bueno, sí requerirle y decirle que si presione, porque obviamente usted está en el Gobierno, nosotros no, de que, aunque los informes se hacen a través de la propuesta técnica y está todo el equipo allá, que sí que el miramiento que se haga, porque el impacto ya la propia Consellería reconoce que va a ser fuerte. Por lo tanto, si ya va a estar ahí, pues que estemos encima y que, lógicamente, obliguemos a la empresa a que no haga una chapuza, ya que luego, lógicamente, pues allí tenemos la carretera vieja, la salida, la entrada, y es un desastre. En este momento las medidas de integración se están planteando en ese entorno. Hacer el anuncio de lo que creemos que podría salir sin tener una certeza del 100%, prefiero ser en este momento un poco más precavido. Cuando tengamos claro las actuaciones que queremos hacer en el entorno de recuperación de ambiental del ámbito en el cual nos encontramos, pues le daremos a conocer a todos los miembros de la oposición. Y luego, con respecto a la pregunta que hace de las subvenciones, yo creo que este ayuntamiento gana con las subvenciones que se están firmando, porque empezamos a saber cuánto dinero se le da a cada asociación. Es decir, hasta la fecha nos encontrábamos con que había asociaciones que podían recibir en un momento dado algún tipo de convenio y luego, además, también facturaban algún tipo de servicio. Y yo creo que las asociaciones no son empresas mercantiles que se dedican a prestar servicios. Son asociaciones con unos objetivos, con unos estatutos, de una manera, y con una actividad en el propio municipio. Yo creo que también, de alguna manera, viene también impuesto por estos criterios de transparencia y de funcionamiento y condicionado por la propia ley de subvenciones, y así también se nos planteó, en este caso, por la propia intervención. Y nosotros lo que buscamos, de alguna manera, es subvenciones que se puedan dar a las diferentes asociaciones, que sean de alguna manera públicas y evidentemente tienen que estar justificadas con las actividades que desarrollan, con los propios gastos que puedan tener. El problema que nos tenemos cuando las asociaciones se dedican de alguna manera a convertirse en empresas mercantiles es que la primera observación que tenemos por intervención es que un contrato menor no es solamente por el importe que se produce en ese año, que si yo veo ese importe, podría decir, bueno, yo 6, 7, 8 mil euros por ese importe no tengo ningún problema. El problema es que si ese servicio, de manera reiterada y específica, se repite año tras año de manera igualitaria, al final esos importes suman y se pueden considerar un contrato de una cuantía superior al contrato menor que impediría esa adjudicación directa. Y lo primero que se nos plantea es que en el caso que eso se produzca de esa manera, ¿vale?, evidentemente deberíamos de ir a una pública concurrencia donde más empresas se pudiesen presentar. Entonces, lo que se ha buscado es, en función de las características de cada asociación,
con el perfil que nos marca claramente la propia ley de subvenciones, de alguna manera que quede lo más claro y transparente posible. Sabemos que esto nos genera problemas porque a las asociaciones lo más fácil que resultaba era, de alguna manera, presentar una factura por un servicio prestado. Pero entendemos que no es el espíritu que recoge la propia ley de subvenciones. Muchas gracias. Señor García. Muchas gracias, señor alcalde. Bé, senyor Antonio, en referente al del VEDAT que ha comentat, pues, que li comente, el VEDAT, tots els ingressos que té del VEDAT és de la partida sols per al VEDAT i no entenc que és 20.000, m'ha dit 20 o 21, no? Vale, jo imagino que serà, però que no té res que veure en el Consell, val? Perquè ojalà en el Consell tinguérem els 20.000, no té res que veure, serà, imagina que serà dels arreglos dels camins de lo que és el VEDAT, però bueno, jo li ho miraré bé, però els diners del VEDAT són pel VEDAT, té els seus gastos fixes del personal, més a part el treball de camins, que és el que arregla, però no tinc... No, no, ja. Contesta, regidor d'Hacienda, que tenim la partida així davant i podem contestar-li. Com es tracta d'un tema econòmic, anem a veure... Jo, el que entès vostè és que si diners del VEDAT venien a la Caixa, és al revés, ha llegit mal la columna. Tota la modificació de crèdit que ve de la columna on se genera són sobrants del capítol 1 de personal, societat social i sobrants de places que no estan ocupades. Això passa a la columna del costat i el VEDAT és deficitari. Per tant, com el VEDAT és deficitari i n'hi ha que arreglar el camí, n'hi ha que pagar turistes i n'hi ha que seguir pagant coses, de la partida d'això que està vinculat se passa allí directament i ja està, ningú problema més. I és la resposta. Sí, la pregunta és molt senzilla, la resposta és molt senzilla i no hi ha que enfadar-se per això. El que jo estic dient és que s'estan passant diners del Consell Local Agrari, siga d'on siga, a despeses diverses del VEDAT de casa. I el VEDAT de casa hauria de tindre la seva partida, punto, per a finançar-se i autofinançar-se. I aquests diners no deurien, al nostre entendre, anar al VEDAT de casa. Què van? Pues està clar, però... En teoria, el VEDAT de casa té el seu ingrés i el seu gasto. Que és així? Doncs és així. Mira, senyor Navarro, no estic enfadat. No comença ja el cobrant, tinc diners negres i coses d'aquestes que estava vostè dient tantes, segons paranoies. El VEDAT tenia un muntó d'OPEs perquè no cobria gastos. Jo soc partidari que el VEDAT se cobrisca les seues quotes, però com a responsable econòmic, si no s'han cobert i n'hi ha OPEs d'altres anys, tindrem que cobrir-les, no? Tindrem que fer-les bones i la gent que ha fet una feina tindrà que cobrar-la. Això és la nostra responsabilitat. Per tant, i se modifica això de crèdit, que va de sobrants de societat social del Consell Agrari, se financia l'altre, ni més ni menys. Diners es queden en el poble i la gent que se li deu se li paga. Punto. Bueno, moltes gràcies. Està contestada. Senyor García, una altra pregunta. Sí, me ha preguntat sobre el CAIA, sobre el... Vale. El CAIA Polo és un club que feia les seves pràctiques allà en la piscina, però vingué sanitat i quan vingué el problema de el que teníem en l'àvia, el camp de futbol i tot, anàvem també a la piscina a revisar-ho i efectivament l'àvia de la piscina no està en condicions per a fer pràctica de qualsevol ni entrar dins l'àvia, val? Entonces, se va fer un estudi, varen tècnic, varen veure un estudi, varen fer un informe en la qual pues, varen prohibir fer l'ús de la piscina. Jo vaig estar un poc interessat per veure la gent que feia pràctiques realment en el caiac i pues, vaig portar un seguiment, vaig portar un seguiment realment allí des del poliportiu. Una nit anaven dos, quatre, tres, entonces també entrava la periodicitat de que no n'hi havia ningú on podia fer, estar un poc, però més que tot per passar a qualsevol cosa. Val? I bueno, al final se va fer un estudi per a veure si l'àvia, a veure quin cost i tot, i va ser un prou elevat, era un prou elevat que no teníem per a poder solucionar-ho. I efectivament. Moltes gràcies. Sí, senyor regidor. Sí, claro, recordar el senyor Navarro que este ajuntament no paga diners negres. Este i espero que ningú altre. És a dir, pagar-li una entitat per una prestació de serveis en algo que aquesta entitat s'ha gastat uns diners, no són diners negres. Per tant, no ennegrim el tracte que aquest ajuntament porta les falles i les tresors del poble des de fa molts anys, no des d'ara, des de fa molts anys, però ara que s'aconsegueix regularitzar, per almenys sabem el que estem pagant. O sigui, que la paraula diners negres, no sé, vostè d'on se la trau. És a dir, és que és estranya, peyorativa i escandalosa.
Negre és el contrari del blanc. I en negre vol dir que jo contrato un servei, però la factura representa altra cosa que el servei que a mi se me dona. Jo requerís a l'Associació de les Falles que me facin el dia de Reixos, que me facin la processió, però no me justifiquen ni el dia de Reixos, ni el playback, ni la processó. Me justifiquen aigua i llum. Estic demanant un servei i demano unes factures que no tenen res que veure amb el que jo estic demanant. Molt bé. Bueno, ni moltes gràcies, senyor alcalde. Mire, així en aquest ajuntament n'hi ha una senyora que és la interventora, que és la que mos controla els diners. I esta senyora és la que li demana a les associacions que justifiquen. Si vostè està en contra de la decisió de la interventora, pues apaga i vámonos. Moltes gràcies. Bueno, jo crec que el mal antes jo crec que ha sigut per dir en B. En B de forma forma privativa, en B vol dir en negre, però bueno. Vale. Continuem, senyor Serafín Simeón. Moltes gràcies, senyor alcalde. Eren dues preguntes. Una era referent al kayak polo, que ja l'ha contestat el senyor regidor, i l'altra simplement el decret 1550 de reconeixement de factures de limpieza Ballester. Claro, m'ha vingut a la memòria que el contracte finalitzà en el 2015 o per ahir. Simplement era preguntar si estàvem preparant un nou pleg i tot això, i si teníem més o menys la idea de quan anava a estar. Simplement això. Sí, ja porta prorrogat un temps i evidentment hem d'estar buscant ja, perquè si no se mos eternitza, i per lo menos el buscar preus de mercat i de més diferents a veure com està el tema. Està comentant la senyora secretària que ixes comencem, però ja. Que ja fa massa temps que està en precari, i vostè ho sap també, perquè quan nosaltres entrem fa any i mig ja estava en precari, imagines vostè ara. El que passa és que, per sort, pues, anem prou bé i pagant-los al dia ja podem inclús llevar-se, perquè si se n'havien demanat fa any i mig es haveren tirat els mig milió d'euros. Per tant, val la pena canviar de contracte, però no diguen-los res. Sí, moltes gràcies pel seu apunt. I si no hi ha ninguna pregunta més, passem a la sessió plenària. El pròxim punt de l'ordre del dia, que si no recordo mal, és molt important i efectivament és la moció sobre el Dia de la Dona, que la regidora de la Dona d'aquest govern voldrà explicar antes. Sí, molt bona nit, veïnes i veïns i companys i companys de la corporació. Portem avui la moció del Dia Internacional de la Dona, perquè hem de seguir reiterant aquests motius que ens unissen tant al govern com a l'oposició per a seguir aquesta lluita cap a la igualtat. Una lluita que va començar l'any 1977, quan les Nacions Unides varen declarar el 8 de març com el Dia Internacional de la Dona. Este dia era un reconeixement a moltíssimes dones que en la història del món actual varen fer la seva pròpia lluita per els drets de les dones. Dones com Simone Behavior, Flora Tristan, Virginia Woolf, Clara Campoamor, dones investigadores, científiques, artistes, compositores, polítiques, activistes, que encara trobem en falta en els llibres de text. Continuem lluitant per totes elles i per tot el que queda per fer, per a seguir donant passos de gegant cap a la igualtat, treballant per els drets de les dones. Dic que queda molt per fer, perquè l'actualitat, la realitat, és que encara estem patint desigualtats, i en la nostra lluita i en el nostre compromís polític sempre ha de prevaldre pues, accions que ens ajuden a tindre una societat més igualitària. Dic desigualtats perquè, com bé saben, les dones estem preparades, estem formades, estem capacitades, però encara patim moltes desigualtats en tots els àmbits, i en ese punt hem de seguir avançant per a tindre els mateixos salaris que els homes i també llocs dins de les empreses que demostren les nostres capacitats, per no parlar també de les avorronadores xifres de la violència de gènere que patim les dones. Per tot això, hem de seguir commemorant el dia 8 de març, el Dia Internacional de la Dona, per posar en valor la vàlua i la trajectòria de moltíssimes dones que, com he dit abans, pues, mereixen aquest reconeixement.
aprofito este punt per a invitar a tota la població a participar este diumenge, allà a les 11:30, en la plaça del Mercat Vell, on farem un homenatge a les dones del poble que per la seva trajectòria i vàlua han estat destacades per els col·lectius de la Casa de la Dona. Dic que les regidores i regidors d'esta corporació tenim un compromís, un treball en comú, que és seguir treballant perquè cada dia n'hi hagi més dones en els càrrecs de responsabilitat política i social. Hem de seguir treballant també perquè la igualtat s'educa des de la infància i hem de posar en marxa encara més, si cap, programes de coeducació a les escoles i als instituts. Per tant, hem de continuar adoptant mesures positives. Hem fet una tasca, crec que compartida entre totes i tots, que és posar, estudiar, diagnosticar en quin estat ens trobem en termes d'igualtat des de la plantilla municipal. El dia 8 de març a la 1:30 en el Teatre de la Plaça presentarem a les treballadores i als treballadors de la casa i també a totes les veïnes que vulguin assistir el primer pla d'igualtat de la plantilla de l'Ajuntament, perquè si des de dins de la casa no tenim una plantilla equilibrada i igualitària no podrem projectar cap a fora aquesta igualtat que perseguim. I hem de seguir també, pues, com no, posant en marxa millors i més efectius instruments contra la violència de gènere. Per tot això és necessari que avui ens reafirmem en aquest compromís, en aquest treball comú de tots els partits i grups municipals que estem així representats per a treballar totes i tots per una societat més justa i igualitària. Moltes gràcies. Volen fer alguna intervenció, senyors regidors? Senyor Andrés? La pregunta antes. Vostè és la regidora d'Igualtat, no? Vostè sap quin dia és el Dia Internacional de l'Home? Jo crec que no és necessari que contesti aquesta pregunta. No té res que veure en aquest punt. Alguna intervenció? Vostè vol fer una pregunta, senyor Navarro? O vol intervindre vostè? Sí? Senyor Andrés? Pues res, era. Sí que existeix, jo era per si el coneixia, no tenia ninguna mala intencionalitat la pregunta, sí que existeix el dia, pensava que el sabia i era per a que se commemorara també quan arriba el moment, era per si ho sabia simplement. Jo l'únic que tinc que dir davant d'esta moció, el Dia Internacional de la Dona Lluitadora, és que per suposat que estem a favor de tot allò que ha aconseguit la dona en tots aquests últims anys i el que li queda per aconseguir. Estem contents en eixir abans i només dir que de la manera que es projecta pareix que no s'ha de fer res i sí que s'ha de fer molt. La dona jo penso que ja té un paper molt important dins de la nostra societat. Pot ser que en algun interval de temps la dona no ha escrastat en eixir paper dins de la nostra societat, però en la història de la humanitat la dona sempre ha tingut un paper important, és algo que no podem negar. De la manera que diguem o de la manera que manifesten que n'hi ha que seguir, n'hi ha que pareix que la dona estigui encara relegada a un segon lloc en la nostra societat i no és aixina. Nosaltres no ho veiem aixina, nosaltres veiem que la dona ja ocupa un paper molt important en la nostra societat, ja ocupa càrrecs importants en la nostra societat, ja ocupa càrrecs en les administracions. Vostès estan ahí, ja n'hi ha una llei de paritat en les llistes dels partits polítics. O sigui, està clar que podrem avançar un poc més, però no cal victimitzar d'aquesta forma a la dona quan la dona ja està ocupant un paper molt important dins de la nostra societat. No n'hi ha que seguir victimitzant. Jo crec que vostès ja fan un discurs victimitzant i la dona no n'hi ha que victimitzar-la perquè ja és una realitat, no? Que la dona ocupe llocs importants en els ajuntaments, en les administracions, en llocs d'importància social i, per tant, no crec que siga necessari fer el discurs, sí, reivindicar el Dia Internacional de la Dona, sí, reivindicar el pas, la trajectòria i el que ha costat, per dir-ho així, i el sacrifici de la dona per reivindicar els seus drets, però no a dia d'avui seguir victimitzant perquè la dona ja ha aconseguit logros importants i la dona ja té un paper important en la nostra societat. Claro.
Moltes gràcies, senyor regidor. Senyor Mateo. Sí, senyor alcalde. Nosaltres des d'ací volem recolzar públicament el treball que se fa per part de la regidoria d'Igualtat i crec que, per desgràcia, pues, continuem en una societat en una estructura patriarcal en la que tenim encara que suportar que s'hagi convertit en una rutina o que li puguem donar certa normalitat a que cada setmana tinguem que, d'alguna manera, establir pues, 5 minuts de silenci per assassinats que s'estan produint en la nostra societat. A vegades pensem que estem en una societat que no és machista, però a mi, inclús l'altre dia, me feia una reflexió per el Facebook, una veïna del nostre poble, en la que justament pues, ens advertia, no? Feia una reunió d'artistes, d'artistes del nostre municipi, i era de veres que en esa foto que nosaltres fèiem per intentar promocionar l'activitat cultural i artística del nostre poble no hi havia ninguna dona. I esa reflexió encara ens la tenim que fer perquè no se produís realment esa situació d'igualtat en la resta de les activitats del nostre municipi. I nosaltres, per part d'esta regidoria, el que sí que hem fet i farem serà assumir un compromís i farem públic un document en la que d'alguna manera buscarem de visibilitzar en les nostres activitats culturals, no? Un criteri de buscar una paritat en cada una de les activitats culturals que puguem desenvolupar en el nostre municipi a través de la regidoria de Cultura i Memòria Històrica. Per tant, queda molt per fer, però és un camí que tenim que d'alguna manera continuar en el que queda encara per fer. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Mateo. Senyor Fuster. Sí, gràcies. Bé, aunque el punt és important, vaig a ser molt breu. Des de Ciudadanos, per supòs que estem a favor. De fet, Ciudadanos ja intervé en el Pla d'Igualtat, en l'Ajuntament, en la que se mos va dir a tots els regidors que pogrem anar o algú que pogrem dur des de l'agrupació per intervindre. Nosaltres estem allà dins, estem col·laborant i també estem col·laborant en la Casa de la Dona. Per tant, el recolzament total i apoyar la iniciativa. Gràcies. Moltes gràcies, senyor regidor. Senyor Mestre. Gràcies, senyor alcalde. Bé, és de notar que este govern ha innovat en algunes regidories. No existia la regidoria de comunitat ni de transparència de participació de forma independent i visibilitzada com a tal. No existia una regidoria d'igualtat, existia una regidoria de la dona però no d'igualtat. Em sembla un detall molt revelador del tipus de polítiques que des d'este govern se persegueixen i que per supost són compartides per la major part almenys de l'oposició. Perquè a mi m'ha sorprès el discurs de senyor Andrés, perquè no m'imaginava que anava a anar per ahí, pensava que anava a fer altre tipus d'argumentacions al que ens tenen acostumats, però m'ha paregut molt il·lustratiu de lo que és el conservadurisme. És a dir, hi ha dos tipus de conservadurisme, bueno, n'hi ha més, no? Però hi ha un conservadurisme que és aquell que accepta lo establert perquè ja està establert, perquè ja n'hi ha una hegemonia cultural que accepta que les coses són ja com estan, val? Però el conservadorisme que passa per dir, no, les coses ja estan bé, abans estaven malament, ara ja està bé i ja no cal fer absolutament res més. I aquest conservadorisme és inclús, al meu entendre, més perillós que el que diu que no, que l'home és superior, perquè aquest ja està completament derrotat. És a dir, l'home per naturalesa no és superior a la dona per naturalesa no és superior a l'home. Estem intentant perseguir una igualtat, de construir un heteropatriarcat que estructuralitza la desigualtat. Jo m'agradaria posar en relleu aquest conservadorisme que s'amaga darrere d'una suposada sensatesa, que sí que és cert que reconeix els avanços, que els hi han hagut, però els hi han hagut a base de molta lluita. I aquesta lluita encara no ha acabat, perquè l'heteropatriarcat encara no ha sigut suficientment deconstruït, evidenciat i, diguem, superat. Estem en ello, sí, estem en això, però aprofitar-se dels avanços
per a bloquejar el propi avanç és profundament pervers, Andrés. I res més. Gràcies. Moltes gràcies, senyor regidor. Senyor Navarro. Tenemos que aprovechar cada momento y cada posibilidad que tengamos públicamente y privadamente, pero públicamente ya que tenemos cargos públicos, para sumarnos a cada movimiento que suponga un acercamiento hacia la igualdad y evitar la brecha social, económica, laboral, en el mundo de la mujer. Y la lucha deja de ser individual para tratar de ser una lucha colectiva. Y a pesar de que hemos avanzado, o la sociedad ha avanzado, cuando miramos y hacemos números y cuentas, o escuchamos, nos damos cuenta de que no hemos avanzado tanto como nos creemos mentalmente que hemos avanzado. Y cuando vemos comportamientos y sentimientos de jóvenes y menos jóvenes que están con pensamientos más atrasados incluso que los propios padres o que los propios abuelos, es que algo en la sociedad no termina de calar y no termina de avanzar. Por eso, cuando energúmenos como el político eurodiputado polaco, que se perdió seguramente en alguna rama de los primates y no ha evolucionado, soltaba ese discurso, bueno, nos callaremos el taco, ese discurso menospreciando, menosvalorando directamente a la mujer, hay que saltar, hay que decir que no, y hay que hacerlo también públicamente, porque a pesar de que las propuestas a veces no vayan condicionamientos económicos, deben de ir condicionamientos morales, sociales y de libertad y de igualdad, aunque eso no lleve compensación económica alguna. Y ese discurso que ese eurodiputado es capaz de hacer en un parlamento, a la larga va calando en esta sociedad y va haciéndonos retroceder o introduciendo brechas también en los pensamientos de muchos que se habían avanzado. Por eso, cuando por la tarde escuchábamos la radio recordando a aquella mujer negra, no aquella que todos conocemos, sino a alguien que se ve que anteriormente, con 15 años, en 1950, también en eso, en un autobús, no se levantó para dejarle el asiento a un blanco, y que cuando fue detenida por la policía le preguntaron que cómo no cumplía la ley, la norma, le decía que es que estaba harta de obligaciones y quería derechos, igualdad. Y la razón que daba era que dos esclavas negras le estaban sujetando para que no se levantase. Nosotros tendremos que ser, y todos tendríamos que ser, esas esclavas negras para tratar de conseguir que gente como esta no ocupara un sillón en un sitio público y ir resquebrajando, quitando todas esas láminas que impiden o que nos acercan a esa igualdad. Esta y cualquier otra posición, nosotros, venga donde venga, la apoyamos, lógicamente. Muchas gracias, señor Navarro. Señora Josefina. Jo vull fer un homenatge a Alejandra Soler, que va morir fa uns dies, als 103 anys. Esta dona fou pionera de l'associacionisme universitari republicà i la Generalitat Valenciana fa uns mesos li va concedir l'alta distinció. Fou una de les primeres atletes valencianes i la tercera en obtindre una llicenciatura en València. En 1939 va creuar la frontera a França, on va ser internada en un camp de concentració, del que va fugir i va escapar a Moscou. Ha passat un segle des que aquesta dona va néixer i hem après que la igualtat de drets polítics, socials i laborals cal reforçar-la cada dia, perquè quan no s'avança, se retrocedeix. I avui les amenaces per aconseguir la igualtat són reals i no són difuses. Per això cada dia ens amenacen, com este eurodiputat que estava parlant, el senyor Navarro, que ens sorprèn que avui polítics continuen dient aquestes barbaritats. Moltes gràcies, senyora regidora. Senyora Carolina.
Gràcies, senyor alcalde. Bona nit a tots. Como no puede ser de otra manera, el Partido Popular de Silla se adhiere a esta moción, que como veo todos los partidos políticos representados en este consistorio, la apoyamos, como lógicamente debe ser así, puesto que debemos mostrar nuestro compromiso y demostrar con acciones que todavía deben aplicarse muchas acciones, muchas políticas encaminadas a eliminar la discriminación existente entre hombres y mujeres en muchos ámbitos. En mi caso, por ejemplo, todavía pertenezco a una generación en la que tienes que escuchar, se te va a pasar el arroz, sabes freír algún huevo, si sabes hacer tareas de casa, una serie de comentarios que, bueno, cada mujer a día de hoy tiene la libertad de elegir cuál es su camino, no tiene por qué estar preestablecido. Entonces, estamos todavía en ese punto de que la mujer debe ser ama de casa, aunque es verdad que ahora está incorporada al ámbito laboral, ¿no?, al mundo laboral, pero necesariamente ha de ser ama de casa, ha de tener hijos para cumplir su función, porque si no parece ser que no sea una mujer completa. Y bueno, pues no creo que estemos, ¿no?, que en una tesitura en la que la mujer tenga la plena libertad y que no se le mire mal por el camino que pueda elegir libremente. Las administraciones públicas tenemos mucha responsabilidad en esto, las escuelas, pero yo también creo que la familia, que es la principal transmisora de valores, la relación de padres a hijos, las familias son las que verdaderamente también tienen un papel fundamental en la transmisión de valores que deban transmitir a sus hijas y a sus hijos. Y bueno, yo también quería poner en valor el trabajo que se está haciendo de la regidoría, también la Comisión de Igualdad, que formamos pues tanto concejales como otros estamentos, como los sindicatos. También en valor el trabajo de tantos años de mujeres que se dedican al asociacionismo feminista aquí en Silla, que alguna veo aquí entre el público y que conozco y he trabajado junto a ellas. Y bueno, yo creo que es una labor conjunta de todos, responsabilidad de todos, pero también de nosotras mismas. Nosotras mismas somos las que tenemos que reivindicar en nuestro trabajo, en nuestro grupo de amistades, aquello que veamos que no forma parte de la igualdad real, porque es verdad que hay una igualdad formal, que hay una legislación, pero muchas veces hay comentarios peyorativos y una serie de actitudes y discriminaciones no siempre muy patentes que la verdad es que dejan muy lejos el objetivo real y cumplido de lo que es la igualdad. Así que, por supuesto, mientras existan estas diferencias, pues el Partido Popular estará apoyando cualquier moción que se presente desde este consistorio. Así que nada, esperemos que alguna vez ya no se tenga que celebrar el 8 de marzo. Moltes gràcies, senyora regidora. Senyora Sánchez. Sí, faré unes puntualitzacions. En primer lloc, moltes gràcies per el reconeixement a la tasca que fem des de la regidoria d'Igualtat amb la col·laboració de moltes persones, dels col·lectius de dones, de la Casa de la Dona i també dels tècnics i dels treballadors i treballadores de la casa que me fan costat dia a dia, perquè és cert que l'àrea d'igualtat és de nova creació, com apuntava el regidor Salva Mestre, i no disposem de la plantilla o de l'estat necessari per a poder ficar en marxa més accions si calen, però en això estem. Agrair molt, moltíssim a totes les organitzacions i a les persones que han designat els partits polítics i els grups municipals representats per a poder treballar de manera conjunta en el primer pla d'igualtat de l'Ajuntament de Silla. I després acabar la intervenció per a il·lustrar un poc o donar informació al senyor Andrés Vicent, regidor d'Espanya 2000. Jo sé que vostè fa poc s'ha posat a estudiar, cosa per la qual li tinc que donar l'enhorabona, perquè mai és tard per aprendre, està estudiant dret, segons me comentava l'altre dia, formant-se. Jo l'encoratge a que agarre llibres de la història del feminisme, de la dona, i també consulte les estadístiques, perquè mira, en la darrera de l'Institut Nacional d'Estadística, que és l'ENS que s'encarrega d'analitzar quina és la situació, la bretxa salarial, la diferència entre allò que cobren les dones i l'home i els homes amb la mateixa formació, o sigui, amb la mateixa titulació, és del 17%. Les dones cobren un 17% menys que els homes, això en dades de l'últim informe de l'Institut Nacional d'Estadística. I he de dir que possiblement sí que hem avançat, però no suficient, perquè precisament s'han produït retrocessos en la manera d'educar i avui per avui tenim una gran preocupació i un gran problema
en la violència de gènere en les edats de l'adolescència, per aquestes actituds i aquest comportament, i de fet ja n'hi ha estudis on fan palès que s'ha rebaixat l'edat de la violència de gènere i que hem d'intervindre, i això és producte d'una societat, com apuntaven els companys i les companyes, que no té clar cap on anar en quant a valors, com comentava Carolina Manzano. Estem fent passos enrere en alguns temes i en altres haurem avançat, però no suficient. Per exemple, la responsabilitat pública i política, vostè sols té que mirar este plenari i veure que de 17, per molta paritat que s'hagin inventat, sols som 6 dones de 17 companys, que estem encantades, perquè jo per la meva banda crec que tenim uns bons companys de viatge, però si vostè observa, en esta mateixa taula del plenari, n'hi ha un desequilibri entre homes i dones en els càrrecs de responsabilitat pública. Per tant, per a mostres, moltíssimes, estudis, informes, història contrastada, per a que vostè pugui anar orientant un poc el seu discurs cap a un altre discurs més que ens va portar molt de més benestar. I no es tracta d'estar per damunt dels homes, sinó d'estar d'igual a igual i que avancem tots junts i totes juntes plegats cap a una societat més equilibrada, més justa, més solidària, on totes i tots tinguem el nostre lloc. Molt bona nit i fins ací. Moltes gràcies, senyora regidora. Hi ha un segon torn de paraula. No s'ha acabat el ple, no. Hi ha un segon torn de paraula. Senyor regidor, vostè vol fer ús d'ell? Pareix que donar una opinió positiva sobre aquest tipus de moció és que sentat mal en alguns puestos de l'equip de govern. Em diuen pervers per alegrar-me de l'avanç que ha fet la dona en la nostra societat, per alegrar-me de que la meva germana tinga un paper important en la meva societat, en la nostra societat, ma mare, ma tia, la meva cosina, per això sóc pervers. Tenen vostès que medir les paraules. Jo quan parlo crec que sóc molt clar en el que dic. No tenen que ficar paraules en la meva boca que jo ni dic, ni fer interpretacions a la lleugera vostès. Se tenen que cenyir a lo que jo dic. Jo en tot moment he dit que m'alegre de l'avanç que ha anat realitzant i del sacrifici que ha anat realitzant la dona a lo llarg de tots aquests anys. L'únic que pareix que tinga, i per això vull aclarir-lo, és que ja no és qüestió de parlar d'aquesta victimització que tingué fa anys la dona, sinó qüestió d'estar en una bona situació la dona avui dia en la nostra societat i n'hi ha que seguir avançant. En ningú moment he dit que ja n'hi havia prou, que està així, ja està bé. En ningú moment ho he dit, que té que seguir avançant, evidentment. I seguirà avançant, com no pot ser d'una altra manera, evidentment. I després, pues, només dir-li a la senyora Raquel que molt bé, vostè està defensant uns postulats i unes idees i unes reivindicacions que, a la meva manera de veure, i en alguns termes, pot ser que coincidim, però no necessito llegir-me llibres del feminisme per a saber que les dones, perquè tinc mare, tinc germana, tinc tia, en fi, per a saber, per a conèixer que les dones pues, ocupen i deuen seguir ocupant un paper molt important en la nostra societat. Referent als estudis no he començat enguany, ja fa molts anys. De fet, en 39 anys pues, m'ha donat temps a realitzar diferents estudis, cursos, i ara pues, també continuo en altre projecte, en dret, i segur que llegiré llibres, però en aquest moment les meves inquietuds no van per el feminisme. Gràcies. Moltes gràcies. Senyor Mateo. Sí, nosotros no queríamos pasar hoy en esta moción sin hacer un reconocimiento expreso también, en este caso porque nos toca muy de cerca esta semana a las camaradas comunistas que realmente han sido ejemplo en la lucha por la igualdad y que, como por ejemplo ha sido nuestra camarada Alejandra Soler, que falleció realmente hace dos días, nos dejó. Creo que ha sido un ejemplo de lucha, donde en cada reunión nos daba una lección de cómo poder trabajar y luchar por la igualdad. Muchas gracias. Muchas gracias. Señor Mestre. Gracias, señor alcalde. Bueno, antes, si yo trobe que si té mal entès, m'alegre.
Però jo trobo que si vostè revisa la seva primera intervenció, se deduïa clarament que el que és pervers no és vostè. Jo no he qualificat a vostè de pervers. Jo no he dit que el senyor Andrés és pervers. Jo el que he dit és que hi ha un conservadurisme que planteja d'una forma taimada és molt pervers. I vostè en un moment donat pot fer exercici d'aquest conservadurisme pervers sense necessitat d'atribuir-se a vostè la perversió. ¿Vale? Hi ha idees que són perverses, hi ha raonaments que són perversos i es poden mantenir persones, no necessàriament persones perverses, ¿vale? Sinó que no tinguin la pell tan fina. ¿Vale? I per tant, si vostè diu que no està tot fet i que la lluita encara continua, la lluita de la igualtat i del feminisme, i que encara n'hi ha molt que fer, doncs jo me pareix fantàstic que vostè també opini així i tots contents. Moltes gràcies. Senyor Navarro. Senyora regidora. No? Vale. Acabem el punt, si es pareix bé. Votem este punt o se dona per fet que per unanimitat s'aprova? Moltes gràcies a tots. Donem per acabat el primer punt. Vots a favor, tot per unanimitat, en consens. Passem al segon punt. Versió final del document de la modificació número 14 del Pla General d'Ordenació Urbana de Silla. Sotmetre informació pública i audiència als interessats. Senyora interventora, vol dir vostè alguna cosa al respecte d'aquest punt o senyora secretària? El punt número 2. Someter a información pública y audiencia a los interesados la versión final del documento de la modificación número 14 del Plan General de Silla por el término de 45 días y, consiguientemente, publicar los correspondientes anuncios de información en el DOC, en el tablón de anuncios del Ayuntamiento y en un diario de no oficial de amplia difusión en la provincia, así como en la página web municipal. Consultar a las administraciones públicas afectadas y solicitar los informes sectoriales preceptivos. Y si, como consecuencia de las alegaciones, se introducen cambios sustanciales en la propuesta del plan, antes de adoptarlos, comunicarlos a los interesados y someter a información pública por el término de 20 días, acompañado de los informes de alegaciones que sustenten la modificación propuesta. La publicación y notificación a los interesados serán conforme al artículo 53 de la LOTUP. Y luego mantener interruptos los términos previstos en el artículo 104.4 de la LOTUP, acordados por los plazos acordados del Pleno de 29 de noviembre de 2016 en relación con la petición de expropiación demandada y solicitud de inicio de expediente de justo y precio formulada por los propietarios de la finca inscrita en el registro de la propiedad de Picasen número 2 con el número 15.122. Una vez concluidas las anteriores actuaciones, remitirá a la Consejería competente la versión final del documento de la modificación número 14 para su aprobación definitiva. Muchas gracias. ¿Alguna pregunta? Señor regidor. Sí. Pues ya que en el punt anterior de control de fiscalització i òrgans de govern no se m'ha permès realitzar-li la pregunta a la senyora interventora, li la faré ara. Senyora interventora, ¿està vostè capacitada per a fer un informe sobre viabilitat econòmica i memòria de sostenibilitat econòmica en cas de que se li requerisca per part de l'equip de govern? ¿Està vostè capacitada per a fer aquest tipus de faenes? Bueno, tiene este potestad, señora interventora, para realizar ese tipo de trabajos. Capacitada está más de sobra, ya se lo digo yo. Señora interventora, ¿puede usted realizar ese tipo de trabajos que le pregunta el señor concejal de España 2000? ¿Puede usted realizarlos? Bien. La señora interventora dice que no, por la materia tan específica por la cual se pregunta. Ya está, contestada la pregunta. ¿Alguna pregunta más, por favor? Señor Andrés, por favor, no haga comentarios de ese tipo. Se lo digo, por favor. Se lo pido, por favor, no vuelva a hacer un comentario de ese tipo. Está hablando con personal que trabaja para la administración pública pura y dura, sin ningún tipo de afinidad a ningún partido político. Por lo tanto, evite hacer comentarios de ese tipo. Se lo ruego y no se lo volveré a repetir. ¿Alguna pregunta más, por favor? ¿Alguna intervención? Señor Andrés, ¿quiere intervenir en el punto?
Señor concejal, cierra usted el punto. ¿Usted quiere hacer una pregunta antes, señor Navarro, quiere intervenir? No, estoy dando la ronda por si alguien quiere intervenir. En la intervención lo hacemos todo. Lo hace usted todo. Sí. Vale. Señor Fuster, ¿quiere usted intervenir? Señor Fuster. Señor Navarro. Sí, nosotros ya sabemos que si hoy diguéramos en la comisión informativa, lo haremos avance igual en el anterior plenario que va a venir en el inicio de la modificación. Votaremos a favor, continuaremos votando a favor. Lo único que le pregunté es, le pregunté a mí si se puede razonar, aunque siga un minuto, es ya que tenía usted la necesidad de ese proyecto, de ese estudio de viabilidad económica, medioambiental y demás, y que está bien que lo haga la universidad, porque además, y si no lo demana la Consellería o la Dirección Territorial de la Consellería de Medio Ambiente, que lo haga una entidad de fuera y no de la casa, y que tinguera, lógicamente, el prestigio que la universidad tiene, es porque han tardado ustedes tanto en demandarlo. Y que, independientemente de eso, pues estaremos en la votación y lo que sí le demandaremos es que el día que estiga, pues que se lo comunique para poder pasarle y pegarle una mirada. Esto. Muchas gracias, señor Navarro. ¿Alguna intervención? Señor Serafín. Valentín. Pues bien, mire, nosotros el inicio de la modificación puntual que contempla, pues aparte de lo que sería la restitución de la calificación de ese uso terciario recreativo que teníamos del antiguo Cinequín, ¿vale?, donde se introducían también algunos aspectos que quedaban ahí puntuales, pues evidentemente esto lo iniciamos en fecha 23 de febrero de 2016, aproximadamente hace un año. Es en fecha de 4 de mayo donde realmente entre lo que aprobamos, se somete un poco de información pública, se comunica en este caso a la Dirección General de Evaluación Ambiental y Territorial, y es en este proceso cuando se observa la necesidad de que se tiene que incorporar para la aprobación definitiva un documento con un estudio económico que justifique de alguna manera las consecuencias o de alguna manera la modificación puntual que nosotros estamos planteando. Es cierto que en esta situación también nos encontramos con un momento donde pues no teníamos esa capacidad económica donde hubiese una partida para generar ese pequeño contrato, y lo que sí que hacemos es, viendo los plazos en los cuales nos encontrábamos, pues es esperar a la aprobación del presupuesto que entraba en vigor a partir del 1 de enero, y es con fecha 17 de enero, cuando de alguna manera se firma ya el encargo con la universidad. Nos podrían decir que por qué, bueno, siendo una factura de 1.600 euros, ¿por qué no se hace el encargo con antelación, se emite la factura y ya está? Evidentemente, bueno, pues no, yo digo porque yo me lo planteé, ¿no?, por intentar agilizar los trámites, puesto que estábamos en una colaboración público-público, donde la universidad tiene que desarrollar cualquier tipo de trabajo, la universidad no puede iniciar ningún tipo de trabajo, por poco que sea, aunque pueda emitirlo una factura, si no hay un encargo, y nosotros no podíamos hacer un encargo si no teníamos la disponibilidad de crédito. Pues bueno, ha sido unos trámites burocráticos que, bueno, pues han hecho que haya tardado, pues a lo mejor un número de meses hasta que... Lo que sí que teníamos claro que estábamos en plazo desde que se solicitó la interrupción de los plazos para tener la garantía realmente de que no tuviésemos ningún tipo de alegación. Muchas gracias. Señor Navarro. Para acabar, ¿cuándo se supone que lo tendrán y cuándo se enviará la...? Ya todos los requerimientos. Ya está. Sí, pero viene el estudio que se ha puesto. Sí, sí, en este expediente nosotros ya viene ese estudio y ya viene la aprobación definitiva con esa exposición pública de los 45 días. En el expediente del que tenemos aquí, realmente ese informe ya viene aportado. Muchas gracias. Bueno, deduzco que hemos terminado el punto. Pasamos a votación. ¿Votos a favor? ¿Votos en contra? ¿Abstenciones? Muchas gracias. Pasamos al siguiente punto, 2.3. Acorde de la Junta de Govern Local del 15 del 12 de 2007, reconocimiento estat judicial de crèdits, factura de Racholar, ratificación. Señor regidor, ¿volvo usted a explicar la moción? Señor regidor, ¿explica usted la moción? Señor Valentín Mateo. Gracias.
Sí, sí, usted, sí. ¿Hi ha alguna pregunta? La vull així, ¿hi ha alguna pregunta al respecte? ¿Algun torn d'intervenció? Molt breu, senyor regidor, diga. Sí, molt breu, pues l'Ajuntament de Silla, desgraciadament, s'ha tocat a vostès, desgraciadament també, se troba pues, ara en una situació de tindre que pagar males gestions o males previsions que en el passat varen acordar els equips de governs anteriors i que podríem dir que és una ressaca, però la ressaca és la friolera de 16.000 euros que tindrà que fer front a l'Ajuntament de Silla per unes males previsions, baix el nostre criteri, unes males gestions urbanístiques al nostre poble. I ara pues, vostès van a tindre que afrontar, desgraciadament, pues, ixa quantia i van a tindre pues, que diners que avui s'han demostrat que no faria falta que s'urbanitzara tant per al poble perquè n'hi havia vivendes de sobra per a que tot el món poguera viure dignament, se veuen embolicats en aquesta situació. Per lo demés, res més que dir. Això és una ressaca d'una mala gestió i d'unes formes d'especular sobre terrenos que segurament no haurien sigut ocupats mai i ara s'ha demostrat que no van a ser ocupats i pot ser que nosaltres no ho veguem. Moltes gràcies, senyor regidor. Alguna intervenció més? Senyor Navarro? Sí, per donar l'explicació del vot, ja en l'anterior plenari, quan se va parlar d'aquesta modificació i reconeixement de les factures que se devien i el lloc doncs, se preveia que s'anaven a pagar, votàvem a favor. El que ara estem fent és el reconeixement d'aquelles factures en data de 31 de desembre perquè poden incorporar-se al pressupost de 2016, per tant, la votació serà exactament igual que la que farem en aquell moment. Votar a favor i punt. Moltes gràcies, senyora Barro. Alguna intervenció més? El regidor del punt o passem a votació? No sé votar? Sí. Vale. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Moltes gràcies. Vale, passem al 2.4 i és donar compte. Rendició de la morositat i de període mitjà de pagament del quart trimestre i de l'execució de pressupost del 2016 del quart trimestre. Senyora interventora, vol explicar vostè este punt, per favor? Vale, el passat 30 d'enero se dio cuenta al Ministeri de Hacienda i Funció Pública de la rendición trimestral del cuarto trimestre del presupuesto del 2016, estableciéndose una previsión de cumplimiento de la estabilidad presupuestaria con una capacidad de financiación al cierre del ejercicio de 1.444.057,76 y una previsión de cumplimiento de la regla de gasto con un margen positivo de 268.915,91. Respecto a las magnitudes de la morosidad del periodo medio de pago, destacar la reducción del periodo medio de pago, no así aún incumpliendo el periodo medio de pago de 30 días, situándose el periodo medio de pago global de 101 días con 21. Muchas gracias. ¿Alguna pregunta? Bueno, pues lo damos por terminado este punto, es dar cuenta. Pasamos al 2.5, modificación de crédito expediente 1/2017 por créditos extrajudiciales. Aquí hay un error, no es créditos extrajudiciales, es créditos extraordinarios, ¿vale? Ok, vale. Bien, pues como dice la secretaria, hay un error y es por créditos extraordinarios, no extrajudiciales. ¿Quién explica el punto, señora interventora? En previsión de la memoria de alcaldía que se acompañaba al presupuesto del 2017, se lleva ahora a aprobación inicial el expediente de modificación de créditos por créditos extraordinarios en las partidas que se detallan, que son las mismas que se contenían en la memoria de alcaldía, si bien introduciendo algún cambio, como es la dotación del estudio de viabilidad del servicio del agua, mobiliario urbano,
y la aportación municipal de, para las LED, financiando todo ello con bajas de créditos sobrantes en el capítulo 1 de personal. Muchas gracias. ¿Alguna pregunta? ¿Quiere explicarlo usted, señor concejal, antes de nada? Sí. Gràcies, senyor alcalde. Bé, el punt que portem avui al plenari correspon a les dates que la memòria d'alcaldia del pressupost del 2017 venen reflectides com a partides que en diners de capítol 1 de personal que no vam gastar i que fa dos pressupostos l'oposició conveniava que intentàrem explicar on anaven aquests diners, però bé, intentàrem fer un esforç, clarificar on podien anar aquests diners i, per tant, en la memòria d'alcaldia es van comprometre a ficar partida i dotació on s'anaven a gastar aquests recursos que en capítol 1 personal no anaven a invertir-se. Com bé ha dit la interventora, han hagut tres modificacions, una per augment, que és la del capítol de mobiliari públic, per unes actuacions que tenen que fer en, sobretot en el Molí Magalló, i després dues coses que s'han incorporat perquè no s'han executat en el pressupost 2016, que és el tema de l'estudi de l'aigua i un tema de LEDs. El que s'ha llevat, que són dues partides de cultura i de turisme, s'han incorporat en el fons de cooperació de la Generalitat Valenciana, és a dir, el que s'anava a fer se seguirà fent en aquests diners, i el resto de la partida és simplement allò que diuen que anem a fer, continuar-ho fent. És a dir, és la prolongació del plenari de pressupostos, materialitzar-ho ja en una modificació de crèdit per a seguir treballant en, conforme vàrem dir. Moltes gràcies, senyor regidor. Alguna pregunta? Senyor Fuster. Sí, una pregunta. Tan sols la... en el punt de la piscina d'estiu, reparació, manteniment i conservació, que ens digueren què és el que anaven a fer en la piscina. Moltes gràcies. I suposen inversions per a evitar el tema de legionel·la en les instal·lacions, és a dir, són canviar tuberies, un sistema de depuració més actiu per a evitar problemes de legionel·la, com ja n'hi haguen alguns símptomes de, per la comarca de més, doncs, bueno, convenients per la Conselleria de Sanitat, han fet aquesta inversió. Moltes gràcies. Alguna altra pregunta? Intervencions? Senyor Andrés. Simplement per a orientar el sentit del nostre vot, serà l'abstenció. En el seu moment vàrem valorar de positiu el pressupost en el sentit de que n'hi havia més disponibilitat econòmica i aquests recursos econòmics anaven a ser distribuïts per al poble. Potser discernirem en diferents criteris d'adjudicació o de dotació de partides i al no participar activament se varem abstindre. Evidentment, varem manifestar la nostra abstenció i el perquè se quedarem en el plenari per a manifestar pues, que bueno, en definitiva era un pressupost positiu per aquests motius. No entrarem a valorar totes aquestes modificacions, una per una ni de més i tal, sinó que esperarem a la liquidació del pressupost per a que es complisquen tot allò a lo que es comprometeren vostès i si tenim que criticar algunes de les partides que pensem que després haveu passat vostès s'enganyaren i possiblement nosaltres les haurem dotat, si no és l'aplicació de criteris al pressupost, ja ho direm. Per tant, nosaltres se abstindrem en aquest punt i esperarem a la definitiva, que és la liquidació del pressupost. Moltes gràcies, senyor regidor. Senyor Fuster. Sí, gràcies. Bé, en aquest punt s'abstindrem perquè, aunque diverses de les partides que s'incluïxen es pareixen correctes i es pareixen positives per al poble, n'hi ha algunes, com seria lo del servei de l'aigua potable, el que és per a la municipalització de l'aigua, que no estarien d'acord. Però com sí que n'hi ha altres que sí, s'abstindrem en aquest punt. Gràcies. Moltes gràcies, senyor regidor. Senyor Navarro. Nosaltres entenem que vostès complisquen el seu pressupost, faltaria més, és normal, i que en allò de la memòria en la que vostè es basa per a presentar-nos aquesta modificació de crèdit, doncs es pareix correcte i no tenim cap problema en què vostès allò que van aprovar ho continuen fent. Sí que li preguntaríem, i després si vol contesta, que la seva memòria d'alcaldia per a l'any 2017, la partida econòmica que vostès feien referència per a dedicar-la a totes aquestes coses era de 281.000 euros.
només avui ja vostès parten de 291.000, ja estem 10.000 més de lo que jo que vostès ja pressupostaven. Se suposa que després vindran més, el qual no tindrem coneixement fins que no arriben aquesta modificació, com abans hem vist, a lo millor és el del Consell Local Agrari. A nosaltres les propostes que vostès realitzen en funció del seu pressupost no tenen res que alegar, ninguna. Sí ens criden l'atenció de que no tenim per què continuar recolzant-les, en el sentit de que només són propostes que vostès poden o no desvirtuar en funció de les seues necessitats. Tal com hem vist abans, o tal com en algun decret d'avui mateixa, o bueno, d'aquest mes mateix, que pues una partida que tenia que anar a beques i premis de 11.000 euros pues se destina a edificis d'ensenyament primari. És a dir, que podem estar col·locant així 9.000 euros per a beques, material o de més, i després dedicar 70.000 o dedicar 50.000. El mateix va passar quan vostès presentaren la partida de l'empresa que tenia que fer l'estudi de l'aigua i, bueno, se podia recolzar i aquests diners se gastaren en altra cosa i ara torna a aparèixer aquesta nova partida perquè els diners ja estaven gastats en altra història. Per tant, salvo que suposem lo dels nítxols, que això sí que és perentori, en tot lo demés no ho entenem. I d'on trauen aquests diners? De personal que no se va cobrir i, en conseqüència, no necessitem, diuen vostès, cobrir les places d'aquestes persones o d'aquests treballadors o d'aquests treballs i, en conseqüència, utilitzem els diners per gastar-los en altra cosa. Vostès, al mateix temps que estan llevant personal d'obres, tota la partida d'obres, 28.000 de complementàries i de 7.000 de Seguretat Social, al mateix temps estan fent-nos un decret per el qual se reforça per necessitats el servei d'obres en caràcter temporal. I al mateix temps que estem llevant ocupació que està clara i que ja tenim en el pressupost, s'està creant, per altra part, a nivell d'un decret. Per la qual cosa, bueno, pues les dades són les dades, les xifres quallen i quadren, però això no vol dir que nosaltres tinguem que compartir-les. Obres, parcs i jardins, enllumenat, que nosaltres sí creguem que són necessaris per al treball i per la necessitat del nostre poble i que després vostès aniran cobrint en funció de situació temporal, necessitat perentòria, urgent i demés, quan la partida sí que està i se dedica a altra cosa. Per això nosaltres votarem en contra. Moltes gràcies, senyor Navarro. Senyor Serafín. Simplement per donar-li sentit al vot, nosaltres abstindrem, més que res pues, per el... Bueno, esa relació de partides més o menys és la que vostès portaven en el en la memòria del pressupost. No sé si això pues, alguna factura com alguna partida com la del tema de l'estudi de l'empresa, que no estem d'acord, però s'ha tingut que ficar ara per retrasar-se en el temps de facturació i tal. Però bé, com bé també ha dit el senyor Antonio Navarro, els números van i venen. Vostès que estan governant pues saben que sempre se queda justet una partida a final d'any de altra i és normal que passen aquestes coses, però simplement per el detall de en el pressupost inicialment haver ficat que vostès en la primera modificació de crèdit anaven a fer això i ho han complit, pues, simplement pues, s'abstindrem per aquest detall i ja està. Moltes gràcies, senyor Serafín. Senyor regidor de Hacienda. Moltes gràcies, senyor alcalde. Bé, realment contestar sobre les preguntes que ha fet el senyor Navarro. Per què no un augment de 2.000 euros? I donis, molt senzill, aquest augment de 2.000 euros és per les circumstàncies, sobretot, del tema de parcs i jardins, i és de capítol 1, comissió de serveis, que han caducat al llarg del mes de gener i el mes de febrer i se poden utilitzar en aquesta modificació de crèdits, ni més ni menys. És a dir, la meitat del capítol 1 se pot utilitzar en aquesta modificació, l'altra meitat n'he de comprar-lo conforme l'any vaig avançant, si és necessari. Què intentem? Que els diners no queden per als agis que en el poble. Diu vostè que nosaltres manifestem perquè creem diners per beques i després ho canviem per a fer obres en col·legis. No, això no és la realitat. Això són 6.000 euros, són una devolució de xarxa de llibres perquè la Generalitat, dins la situació econòmica que té l'Ajuntament de Silla,
va pagar la seva part íntegrament. I en comptes de gastar-se-la en altres bufonades, doncs la van invertir en fer falta, que era arreglar col·legis que s'havien estropeat pel temporal últim que negué. Què farem? Arreglar teulades en diners que venien de lo mateix. Per tant, tot cau en lo mateix. No estem dedicant diners de beques que no hem donat a altres coses, al revés. Són diners que les entitats s'han reintegrat per un gasto que havien fet i que hem tornat a reinvertir-los en col·legis per a que els escolars tinguin seguretat, salubritat i un lloc digne en rebre les classes, ni més ni menys. I per què ens sobra diners del capítol 1? És que vamos a invertir en obres o en personal. La veritat és que no podem contratar a ningú més. Per què? La llei d'estabilitat pressupostària diu que no podem reposar totes les places que tenim vacants. El senyor Montoro, en el seu criteri, uns consideren que s'ha acertat, altres diuen que no, doncs bé, el seu criteri diu que no podem substituir tot el personal que tenim vacant. Per tant, per això ens obre aquests diners al cap de l'any. I menys mal que no podem substituir-lo, per desgràcia, però menys mal que estem portant obres i inversions a este poble per a tres vies, perquè si no este poble seguiria com estava doncs fa molts anys, sense un duro i sense una inversió. Per tant, alegrem-se de que aquests diners puguen tornar a eixir al carrer d'aquesta forma, que la gent pugui tornar a aprofitar-los i que aquesta gestió siga correcta. Li pot agradar més o li pot agradar menys. Jo agraeixo les paraules dels altres portadors que s'estenen, tenen algun punt que evidentment pues, pugui xocar, però el que se tracta d'aquesta modificació de crèdit és que no ve per sorpresa. Ja vingué redactar, ja vingué acoplar i vingué intentant cobrir una demanda de l'oposició que jo penso que és lícita, és saber els diners del capítol 1 que no se gasten on van a gastar-se. Serà criticable. Podrà gastar-se en altres coses que vostès creguin que siguin convenients. Evidentment, nosaltres des del punt de vista del govern ho hem aplicat ahir. Però per lo menos això és transparència i claretat. I penso que la base d'aquesta moció no és si fiquem 10.000 euros més en bancs o 50.000 en nichos que estan caient-se. És que la gent sabia on anava, la posició sabia on anava, aquesta inversió conforme s'aprova el pressupost. I jo m'alegre de que vostès ho saben antes i bueno, pues, si l'any que ve poden debatir el pressupost en condicions normals i aportar alguna cosa per part de l'oposició, pues, sempre tenen que tenir en compte. Però aquesta moció, o sigui, aquesta modificació, correspon a un espírit de transparència d'aquesta regidoria i d'aquest equip de govern, que és que els diners del poble tornen al poble i que se sàpiga on van. Però no se sabien ara, se sabia fa tres mesos quan aprovaven el pressupost. Per tant, pues, bueno, si algú vol fer alguna apreciació més, agraeixo als portaveus que s'han manifestat l'extensió i bueno, pues, l'any que ve procurem fer-ho d'altra forma perquè tot el món puguem participar i puguem ser conscients d'aquests diners on van i intentar gastar-se'ls pues, el millor possible. Moltes gràcies, senyor regidor. Senyor Navarro. Que totes les places de les quals nosaltres o vostès van a utilitzar els diners no es poden tornar a contratar, no ho dic jo, ho diu vostè. Si vostè ho col·loca en el pressupost i ho valora econòmicament, si no se contracta, perquè no se vol. Si jo així tinc una partida que diu obres, retribucions bàsiques per a personal, podré contratar-lo. No? Entonces, per què no llevem el lloc de treball? Per què el deixem ahí? Si jo no puc contratar-lo. Si jo el tinc en el pressupost, podré fer-lo. Si jo tinc la partida de parcs i jardins per a personal, podré contratar-lo. Si no, vostè fa un decret, crea una plaça temporal i ho ubica. Vostè decideix que aquestes places no hi ha que cobrir-les, perquè Montoro no me permetís. Vostès van a fer d'ací a no res una ocupació de places. Tres, dos, bueno, vol dir que podien ser aquestes, podien ser altres. Han decidit que són altres o han decidit que són aquestes. Per tant, no és una qüestió d'ocupació o no. Que posen vostè les partides anteriorment, pues me pareix molt bé, si jo no tinc que discutir-li a vostè això. Ara, nosaltres el que estem discutint és que dona igual els números que posen, que després vostès van a utilitzar-lo com cregue, absolutament. Que els diners les sobraven de beques i l'hem utilitzat en que els xiquets no tinguin problemes perquè els edificis estaven mal, pues, si els diners eren de beques, podíem haver-los utilitzat en lloc de 30 euros l'ajuda de material de 60 o de 50 i no estaríem. Sí, ah, bueno, pues no, claro, si esa es la decisió política, no és la decisió meua.
No, si és que nosaltres ja sabíem, no de ara, nosaltres ja sabíem, des de fa un curs complet, que Xarxa Llibres, que la Conselleria d'Educació pagava els llibres de Silla. O sigui, ja ho sabíem. Luego, si la partida ja estava, i els diners ja estaven. Sí, la partida ja estava. Sí, ja tens també. Ja teníem la notificació feta. Per tant, podem utilitzar-la allò que vulguem. I podem jugar en els números cada un com vulgui. Cada un com vulgui. Exactament igual. I que nosaltres fa un parell de mesos, en l'anterior any, vostès presentaren la factura de l'empresa de l'aigua, doncs pues ahí estava. Que se lo gastaren en altra i tornen a posar-lo, doncs pues és el seu problema, no el nostre. I que tenim que recolzar aquesta proposta, doncs pues vale. Nosaltres no. Per què tenim que recolzar una proposta que nosaltres no volem? Moltes gràcies, senyor regidor. Senyora regidora. Sí, de vegades la informació se pot desvirtuar conforme ho l'expressa o la comunique. Com a regidora d'Educació i davant algunes informacions que crec que són incompletes o desacertades, he de dir que este govern, el que representem, junta a la Generalitat Valenciana, hem fet la major aportació en ajudes de la història d'aquest ajuntament i possiblement del nostre sistema educatiu valencià. Este curs passat hem donat 200 euros per cada alumne per a llibres de text i hem creat un sistema de reutilització de llibres que esperem estigui vigent durant el màxim temps possible. Per tant, ajudes s'han destinat més que mai 200 euros per alumne i si n'hi havia un remanent derivat d'eixa devolució perquè la Generalitat ha entès que el nostre ajuntament no tenia una economia sanejada i que la part que havíem de posar a Xarxa Llibres ens la retornava i varen decidir, a molt bon criteri, reparar en eixos diners, en 45.000 euros, les teulades de totes les escoles que tenien goteres, perquè hi havia 12 aules en goteres que en el darrer temporal de desembre, abans de Nadal, pues, tinguérem que alçar-se a mitjan nit ja pensant en que els xiquets anirien a escola amb l'aigua plena de amb la classe plena d'aigua. I això és de gran preocupació per a aquest govern, garantir les millors condicions per als xiquets i xiquetes que van a les escoles públiques d'aquest poble. Per tant, se pot seguir dient que si la partida ha anat així o allà. Jo crec que el que les famílies ja tenen molt clar és l'ajuda que han rebut enguany, que ha estat la major de la història del nostre sistema educatiu, 200 euros, que a banda va possibilitar la reutilització de llibres de text, i a més, l'Ajuntament, amb molta responsabilitat, amb la part de Xarxa Llibres que ens han retornat des de la Generalitat, hem arreglat les infraestructures educatives. I jo el que lamente, senyora Antonia Navarro, del grup municipal Els Verds, és que vostè vote en contra del programa d'ajudes d'enguany. Vostè està votant en contra d'aquest Ajuntament per a aquest curs pròxim puga tornar a habilitar el xec de material escolar. Podria vostè fer com els altres companys, m'estinc per això, però me sembla bé allò que estan fent. Per tant, i en contra d'un programa d'inclusió de la infància, d'inclusió social, que possibilite a algunes persones pues, eixir endavant, que ajude a les escoles a millorar, a treballar en termes d'igualtat, a arreglar el cementeri municipal. Per tant, jo lamente aquesta actitud de vegades que deixa de ser combativa i reivindicativa per a no tindre cap fonament. Bona nit. Moltes gràcies, senyora regidora. Senyor... Partit Popular? No demana la paraula, senyor regidor. Sí, ja per tancar ho ha dit molt clarament la regidora d'Educació, és a dir, no hem deixat de donar beques per arreglar teulades de col·legis. El que hem fet ha sigut que la Generalitat Valenciana, dins de la situació econòmica d'aquest Ajuntament, la part que havia posat l'Ajuntament l'ha retornat. I són diners que venen d'educació i s'han gastat en educació, ni més ni menys. Si d'això se fem demagotxa, doncs estem fent un flac favor als escolars d'aquest poble. Tant, jo no vull que vostè me voti a favor, faça vostè el que tinga que fer, però no faci demagotxa. Estos diners venen retornats de les beques de Xarxa Llibres. Les beques s'han atorgat, s'han pagat, s'han cobrat i les han tornat a aquest Ajuntament per la situació que té econòmica. I menys mal, perquè aquests diners han pogut arreglar els centres educatius. Si això li pareix mal i a vostè li pareix, doncs bueno, vostè sabrà. I després, si tenim un pressupost dotat en plantilla on la gent se jubila, normalment si se va cansar per jubilació,
y no pueden reposar no más que unos poques, bueno, pues si la brigada obrera está coixa, será lo que anem a reposar, evidentemente. Evidentemente, si lo que tenemos de llum en algunos contratos externos apañem, pues apañem. Si lo que tenemos en administración s'apañem, pues bé, no podemos reforzar toda la plantilla de la vega. Y si tienes que sobren de ahí, no están quedándoselos para res, tienen que traerlos al pueblo para seguir fent política. Lo que pasa es que la política que fa este ayuntamiento, este gobierno, a usted no le agrada, pues me parece muy digne. Ya después vendrá que tenga que juzgar eso. A usted no le agrada, me parece muy digne. Pero no facha de magocha de las cosas que, no, que le está fent. Es en el caso de beques, no se van a beques que no son beques retornadas per part de la Generalitat y se están gastant esos diners en colegios. No en fandangos, ni en festes, ni en historias, en colegios, que les fa falta una actuación urgente. ¿Li pareix mal? Pues bueno, le voy a explicar al poble. Nosotros la nuestra postura, nuestra política es esta. ¿Que no le agrada? Pues ho sent molt. Agradezco la extensión del resto de portaveus y de grupos políticos y bueno, pues lamente la postura, como siempre, radical, manifestera del señor de Verge, pues porque no es correcta. Muchas gracias, señor regidor. Pasemos a votaciones. ¿Vots a favor? ¿Vots en contra? ¿Abstenciones? Muchas gracias. Pasemos al segundo punto, el 2.6. Resolución recurso reposición al acuerdo plenario del 27 de diciembre del 2007. Presupuesto para el ejercicio 2017. Señora interventora. Es desestimar el recurso de reposición interpuesto por Fernando Yagüe, presentado el día 26 de enero contra el acuerdo plenario del 27 de diciembre de 2016 por los razonamientos anteriormente señalados y trasladar este recurso al interesado, este acuerdo al interesado, perdón. Muchas gracias. ¿Alguna pregunta? ¿Intervenciones? ¿Votaciones? Señor Navarro, ¿vol pregunta o intervención, señor Navarro? Intervención. Venga. Sí, nosaltres continuarem votant, en este cas, en contra del recurs, perquè la modificació de personal i de la plantilla de lloc de treball considerem que ha de fer-se global i no particularment. I com això ve d'una modificació particular i no global de la plantilla, a la qual nosaltres s'oposem des del principi, continuarem votant en contra. Moltes gràcies, senyor Navarro. Alguna intervenció més? Passem a votació. Vots a favor? ¿Vots en contra? ¿Abstenciones? Muchas gracias. Següent punt, el 2.7. Resolució alegacions a l'acord plenari del 27 de desembre de 2007. 3.4, organització administradora. Oficina d'atenció a la ciutadania. Senyora secretària. Desestimar les alegacions presentades per Fernando Yagüe contra el acuerdo plenario 3.4 de 27 de diciembre de 2016 y trasladar este acuerdo interesado. Muchas gracias. ¿Alguna pregunta? ¿Intervenciones? Pasemos a votación. ¿Vots a favor? ¿Vots en contra? ¿Abstenciones? Muchas gracias. 2.8. Moción de Ciudadanos para el cumplimiento del pleno de causas administrativas particulares de la gestión. Particulars de la gestió i explotació i manteniment integral de la piscina coberta municipal. Senyor regidor, Juan Fuster, vol explicar vostra moció, per favor. Sí, gràcies, senyor alcalde. Recentment s'ha adjudicat el servei de gestió, explotació i manteniment integral del servei públic de la piscina coberta municipal, exactament el 30 de desembre del 2017, a l'empresa UT Intersport Grupo IMAS. L'associació Club Esportiu i Salvament i Natació Silla, que també se coneix com a Sirenes, té des de fa 5 anys acord de col·laboració en l'Ajuntament de Silla i en l'antiga empresa, acord que al canviar l'empresa finalitza. En aquest moment se deu firmar un nou conveni en la nova empresa, el club i l'Ajuntament. L'acord delimitarà els carrers i els horaris a utilitzar per al club Sirenes i el preu a pagar per al servei. Segons l'anteprojecte d'explotació que forma part del contracte, el preu seria l'actual pagat a l'anterior empresa amb un increment del 0,5%. L'actual empresa es nega a acceptar-ho i complir en el contracte. Exigeix el pago del doble del cànon actual, aproximadament un 100%, uns 22 euros al mes per nadador, IVA incluït. Per tant, el que diguem des de Ciudadanos és que se complisca el ple de clàusules administratives particulars en el que diu que formen part del contracte el present ple de clàusules administratives particulars, el ple de prescripcions tècniques i l'anteprojecte d'explotació.
En el contracte es regirà principalment per les normes següents. El desconeixement del contracte en qualsevol dels seus termes dels documents annexes que formen part de les instruccions, desplegs a les normes i de tota índole aprovades per l'administració que poden ser d'aplicació en l'execució de lo pactat, no eximirà al contratista de l'obligació del seu compliment. Les obligacions del concessionari. Qualsevol altra obligació que pugui derivar-se del present prec o del prec de prescripcions tècniques. Els drets i obligacions de l'administració. Interpretar el present plec, així com el ple de prescripcions tècniques unit a este, a l'anteprojecte d'explotació i al reglament de les instal·lacions esportives, el contracte que es formalitzarà a les ordres dels responsables municipals dictaran. Per tant, vaig a nombrar els punts que crec que són importants dins de cada apartat. Dins del ple de prescripcions tècniques, en el punt 6, es diu, se reservaran unes hores per als clubs locals que practiquen algun esport relacionat amb la natació, així com per al mòdul de tècnic d'activitat física organitzat per l'Institut Sánchez Guarner. En l'anteprojecte d'explotació, en el punt 2.1.2, tarifes, asimismo se consideran los actuales precios concertados para el Club Sirenas y el Instituto Sánchez Guarner y su evolución al 0,5% anual. Ver tabla 3, estimación de unos 11.600 euros en el 2017. 2.2, número de usuarios, literal. Asimismo, se estima que por cuestión de horarios, la participación del Club Sirenas y alumnos del Sánchez Guarner no influirá negativamente en el incremento general considerado. Y en el reglamento de uso de instalaciones deportivas, aprobado el 30/1/2001 por el Ayuntamiento, las instalaciones deportivas municipales podrán utilizarse a través de los programas ofrecidos por las escuelas municipales deportivas o por otra entidad de acuerdo con la concejalía, o de forma libre a través de un convenio de cesión de uso. El uso de las instalaciones en función de sus características específicas podrá cederse por anualidades, por cursos escolares lectivos, por temporadas o por un periodo de tiempo concreto inferior a un año o por partidos, actos o usos puntuales. Todos los usuarios, clubs, entidades, asociaciones, sociedades deportivas, centros escolares, federaciones deben abonar para el uso de las instalaciones los precios públicos de uso deportivo aprobado por la ordenanza fiscal correspondiente y se exceptuarán aquellas entidades que tengan convenio con el ayuntamiento. Por todo lo expuesto anteriormente, entendemos que el ayuntamiento debe mediar entre el club y la empresa con el fin de que se cumplan las prescripciones del contrato y que el club pueda desempeñar su labor como escuela federada de natación y de salvamento y socorrismo en la piscina municipal cubierta. Por lo tanto, lo que pedimos en el acuerdo es que el ayuntamiento exija, incluso judicialmente si fuera necesario, a la empresa UTE Interés por Grupo y Más, adjudicataria del contrato de gestión de servicio, gestión, explotación y mantenimiento integral del servicio público de la piscina cubierta municipal, que cumpla con todos los documentos que incluye el contrato, en concreto el pliego de prescripciones técnicas y el anteproyecto de explotación. Y segundo, que el ayuntamiento vele por la protección del Club Sirenas y el Instituto Sánchez Guarner, según el pliego de prescripciones técnicas, y exija a la adjudicataria que respete las tarifas que se cumple el anteproyecto de explotación. Gracias. Muchas gracias, señor regidor. ¿Alguna pregunta? Señor regidor. Sí, yo tenía una serie de preguntas. En este caso, Juan, que es el que presenta la moción, porque hace referencia a que se le está exigiendo 22 euros por mes por nadador, iba incluido. Entonces, era puesto que entendía que esta moción se presentaba en un contexto en la que parecía que luego, pues después, ese mismo día, sí que hubo un acuerdo entre el propio ayuntamiento, empresa y club, era saber si realmente estos 22 euros, es cierto que se siguen pidiendo, forma parte de una situación anterior en las negociaciones, y luego actualmente, cuánta gente, porque parece ser que sí que el club, hay una parte que se ha quedado aquí en silla, y otra parte que ha vuelto a Catarroja, saber un poco de cuánta gente estamos hablando cada uno de ellos. Señor Fuster. Bien, el precio que se nombra aquí después de el último intento de negociación, el día que teníamos el pleno, lo que se le dijo es que para cierto grupo de nadadores se les haría un precio, que en este caso es de 10 euros, iba incluido para los que empiezan más pronto, y luego de 12 euros más IVA, 14,52 para el resto, y para los de competición se seguiría manteniendo 19 euros más IVA, que son más aproximadamente los 22 euros y pico.
Estamos hablando que de este equipo de competición, unos 70 nadadores, que son los que actualmente ya no están nadando en la piscina de silla. Sí que se han mantenido un grupo, que son los que se han mantenido el precio de 10 euros, que son 30 alumnos aproximadamente, y 40 para los que se les está cobrando 14,5 euros. Pero hay que recordar que el convenio que había firmado antes era de 9,3 euros. Por lo tanto, también hay un incremento, no del 100%, pero sí que se les seguía exigiendo ese 100% para el equipo de competición, unos 70 nadadores, más de la mitad. Antes de continuar, hay aquí una equivocación por parte del señor concejal y yo le contesto a usted y, no sé, me gustaría que aclaráramos esto. No fue un intento de negociación, sino una negociación en toda regla, el último día, en el cual no solo una parte tenía que pagar esos 10 o 12 euros, sino el 100% de los nadadores. Hasta junio, que sería un comité de estudio por parte de la empresa, por parte del ayuntamiento y por parte del Club Las Sirenas, un tripartito en el que estudiaríamos a partir del mes de septiembre qué es lo que se pagaría. Pero no, como bien dice él, no creo que no tiene toda la información. Y es la oferta era sobre el 100% de los nadadores, no sobre una parte solo. Y yo le contesto la pregunta que usted ha hecho, señor concejal. Señor Fuster, ¿sabía usted eso? Según me informa el club, no es así. Por eso tuvieron que decidir el mandar a más de la mitad de los nadadores a otra piscina. Lo siento, pero... No lo sé, yo no estaba en la negociación y es lo que me comunica. Estábamos... Relájate. Estábamos el señor concejal... Estaba yo, la información es así, incluso a última hora se decide no ir porque ya era in extremis, era el último día, entonces ellos entienden de que ya es tarde y que se deben ir al otro club por una serie de cosas más, tecnicismos y temas de seguridad entre los socorristas, ¿de acuerdo? Pero entonces, si no ponemos todos en valor la veracidad de lo que es la información, entonces no estamos tratando el punto como corresponde. No obstante, el que presenta la moción la presenta en esos términos y en esos términos tendremos que debatirla. ¿Correcto? Sí, la debatimos en esos términos. Lo que no entiendo es si es verdad que se mantiene el precio porque se queda la mitad de los nadadores y la otra mitad se van. No lo entiendo. Si antes podían nadar todos, por seguridad, ahora ya no lo entiendo. Ahora lo debatiremos. Perdone, señor concejal, estoy hablando. Cuando termine, le doy la palabra a usted. No es entender o no entender, es la negociación que tuvimos. Yo me quedé sorprendido porque me fui muy contento de la negociación conjuntamente con el señor concejal de Deportes, porque entendíamos que era una buena oferta en la cual tenían que pagar 1.500 euros. Del mes de febrero, lo que hacíamos, incluso, mira, le digo más, en el mes de febrero se mantenían los 1.500. Entonces, esa negociación se hace el último día, ¿de acuerdo? Y lo que dijimos es, cuando nos levantamos, haremos una comisión de estudio en la que estarán las tres partes y decidiremos en septiembre cómo lo hacemos, 2.500, 2.000, 1.500, y la sorpresa me la llevé un día que estábamos en pleno aquí, cuando me envía el mensaje el presidente, y además lo tengo todo por escrito, por eso lo puedo decir, y en el cual me dice que efectivamente que no, que ya se habían hecho la idea y que los de competición se van. Pero vuelvo a repetir, aquí podemos estar hablando del sexo de los ángeles, usted tiene su versión, yo tengo la mía, y podemos estar toda la noche dándole vueltas. En esa reunión estuve yo y esos fueron los términos en los que negociamos. Señor concejal, ¿quiere usted apuntar algo? Bueno, muchas gracias. Yo volía a preguntarle al señor Fuster, porque claro, anima por él. Per lo que li ha dit el senyor alcalde, l'últim dia que està gremi, bueno, el mateix dia 31 que vostè presenta la moció, i aquest matí estarem reunit i se queda l'acord de Xina. Però jo sí que m'agradaria preguntar, perquè clar, ara vostè està dient que no... vaig quedar a Xina, però no sé si el club que vostè està comentant, perquè clar, ara estem comentant Sirenas, Catarroja o estem parlant Salvamento, és que no estic segur ja del que està comentant, perquè és que mogueren, van ser Sirenas, Catarroja, un tal Antonio Solero, que crec que és el que porta, no estic segur,
Y así el que se comentaba era el Javi, y el Javi el entrenador. Això per una. I per altra part, vostè està parlant d'un conveni, un conveni que en el seu dia ja ho va fer en l'empresa davant, que s'acaba la licitació, s'acaba el conveni. A setembre se tenien que sentar i altra volta a veure si podem fer un conveni. Però el conveni no existeix ningú conveni perquè el conveni se va tancar en l'empresa del Cabal, que se va fer un conveni realment entre, crec que va ser el senyor Serafín i el club. Realment va ser una cosa, un pacte, que el mateix empresa que anava abans me recrimava un poquet, estava recrimant, oi, estava un poquet criticant-me per dir, bueno, criticant tampoc, però no estava molt conforme en aquest conveni que va haver, perquè va ser acabar el que era el contracte en juny, en juliol, i a partir de setembre, que l'únic que li pudo donar gràcies a l'empresa va ser que va estar la prorrogant fins que varem licitar o treure el nou contracte per a fer la nova empresa, pues que estigueren fer ús de la piscina per no tancar el que era els cursos. Però a partir de... no competien com a silla. És per aclarar-ho. I sobretot el que sí que voldria aclarar és que totes aquestes preguntes i aclaracions me pareix molt bé, però no estem parlant de la moció, perquè la moció és que se complisca el contracte. La negociació, al final, cedia un preu que és més alt, no és el que diu el contracte, i el que pense que hauríem de parlar és del contracte. Bueno, doncs anem a passar a la moció. Vostè té una altra pregunta, senyor mestre? Una pregunta que jo li faria molt directa és si la decisió d'anar-se'n a Catarroja és del club, que se'n va a Catarroja, que són els que competeixen, i perquè pense que vostè ha utilitzat aquest element en les seves argumentacions, si aquests xiquets que són d'aquest club que decidís anar-se'n a entrenar a Catarroja pels motius que siga, si aquests xiquets són de Catarroja de Silla o en quina proporció ho són. Vol contestar, senyor regidor? Sí, la decisió està molt clara. Si així els preus són més cars, si així els horaris són pitjors i n'hi ha menys carrers per a entrenar, el que volen és competir. El que volen és poder arribar en màxima preparació al campionat d'Espanya. I això és el que fan. Se'n van per a poder estar preparats. I això una. Percentatges no li puc dir, però sí que puc dir que n'hi ha gent de Silla, n'hi ha gent de Catarroja, d'Albal, de Torrent, de Paiporta, n'hi ha de molts llocs. Un equip de competició d'èlit, de nacional i internacional, no comprendrà, no tots són de Silla, però sí que li puc dir que n'hi ha prou de Silla. Moltes gràcies. Passem, si volen, a debatir la moció. Senyor Andrés. Bueno, nosaltres havíem interpretat que la moció ja estava debatida, no? Ja pensàvem que tota la informació que s'ha desplegat així en un moment, pensàvem que ja no faria falta parlar més. No obstant, nosaltres agarrem l'opinió de la secretària en comissions, que l'anteprojecte no és res definitiu. En l'anteprojecte cap la possibilitat de fer més valoracions i més previsions sobre el que te vas a trobar. Una cosa és la pesquera i altra cosa és el peix. I l'anteprojecte parla de pesquera i quan te trobes en el peix pues, és altra història. I a partir d'ahí pense que la situació en la qual l'anterior empresa que havia deixat la piscina coberta, pues, segons moltes opinions d'usuaris,
per lo tant, el que cal és esperar a que aquesta empresa, després de fer una valoració en els preus de condició, els acords que desconeguem, el total de la negociació que ha hagut per part de l'empresa i de l'Ajuntament siga per a millor, les condicions del servei siguen millors, i si a aquestes persones no els ha convingut o no els ha vingut bé que per a millorar el servei pues, se puga encarir un euro o dos euros o tres euros, que és el que jo estic sentint, per cada usuari, pues miren, pues, quan tu no vol que li donen un servei en condicions i que estiga a l'abast de tot el món, no sol és d'un club, perquè si el club estava a gust però els altres usuaris no estaven a gust, pues bueno, algo fallava. Per tant, per a nosaltres és pronte per a donar una opinió definitiva sobre la nova empresa, sobre la situació. Sí que expressem l'opinió de que el Club La Sirena estaria molt bé, però la gran part dels usuaris de la piscina coberta, que era gent del municipi, no estava a gust en l'antic servei, i això a nosaltres ara mateix és el que més ens importa. I li podria agarrar la paraula a allò que ha dit el senyor Melero. Per a que estiguen bé molts, si n'hi ha uns poquets que no és el cas, perquè el que vostè ha dit no era el cas, però sí per a que estiguen a gust molts, n'hi ha alguns que no es podran trobar en tota la seva comoditat, que estiguen a gust molts, i nosaltres apostem perquè estiguen a gust molts. Per tant, tampoc anem a llevar la raó al senyor Juan, la seva reivindicació també porta els seus arguments. No podem decantar-se a favor de l'Ajuntament i de l'empresa ni a favor de la moció, perquè està per determinar quina és la resolució final, però pareix ser, i per la informació que tenim, el servei va millorant i n'hi ha acords de millora que no va fer l'empresa anterior i que sí que la va fer esta. Per tant, anem a esperar a ser prudents, perquè és important ser prudents en aquests casos. Anem a ser prudents i quan tinguem que donar la enhorabona la donarem, i si tenim que dir algo de l'empresa públicament ho direm, com sap el poble, com saben vostès, que no tenim pèls en la llengua. Moltes gràcies, senyor regidor. Senyor Mateo. Sí, senyor alcalde. Como dice el señor concejal de Ciudadanos, Juan, nosotros pues vamos a debatir de lo que dice realmente la moción, que sería del cumplimiento del contrato. Inicialmente, con esa premisa, leyendo la moción que usted plantea aquí, pues evidentemente yo creo que todos pues podríamos estar de acuerdo con lo que aquí plantea, ¿no? Cuando dice que el ayuntamiento exija, incluso judicialmente, si fuese necesario, pues evidentemente este ayuntamiento, cuando hay alguna empresa que incumple, pues después de intentar las diferentes negociaciones, pues se termina abriendo la vía judicial, ¿no? A la empresa UTE, Interesport, Grupo IMAS, adjudicataria del contrato y mantenimiento integral del servicio público de la piscina cubierta municipal, que cumpla con todos los documentos, hasta ese punto yo creo que todos podríamos estar de acuerdo, que incluye el contrato. El problema radica en qué documentos son los que forman parte del contrato, y ahí es la diferencia que podemos tener con usted, Juan, y asimismo se lo explicó en su momento en la propia comisión la propia secretaria de propia intervención. Usted hace referencia a que los únicos documentos contractuales son el pliego de cláusulas administrativas y el pliego de prescripciones técnicas y el propio anteproyecto de explotación, y luego incluye también el propio reglamento de instalaciones deportivas. Y usted dejaría que el contrato única y exclusivamente estaría formado por esos cuatro documentos. Y se le dijo, y así se le expresó también en el propio informe de la interventora y de la secretaria, que usted debe de incluir un documento más que forma parte del contrato y que tiene también carácter contractual, y es el propio estudio de viabilidad que la empresa presenta. Y ahí es donde aparecen los tiras y aflojas, donde el propio estudio de la viabilidad que presenta la empresa tiene, de alguna manera, unos criterios que confrontan con algunos aspectos considerados en el anteproyecto, y es donde este ayuntamiento, de alguna manera, intenta entrar en la negociación y el acuerdo entre todas las partes.
Como toda negociación, todo es opinable y todo puede ser incluso hasta mejorable. Yo creo que le podríamos incluso recoger hasta ese guante. Pero lo que sí que es cierto, y es lo que le ha comentado a usted el señor alcalde, es que incluso en esa última reunión que se tuvo con la empresa, con el club y el propio ayuntamiento, al final, hasta junio, se asumían las condiciones planteadas inicialmente. Yo creo que eso fue una sorpresa también para todos, y también es cierto que a lo mejor también fue una sorpresa para el propio Club de las Sirenas, donde de alguna manera ya se había comprometido también a hacer uso de unas instalaciones en la propia piscina de Catarroja. Y ahí es donde ellos han tomado esa decisión. Bien, a partir de ahí, pues bueno, las condiciones, si es un euro, son dos euros más, o si hay un grupo de gente que está compitiendo y está fuera, y que en estos momentos la piscina cubierta de silla tiene algunas calles en determinadas horas que no están siendo usadas, pues bueno, puede ser que sea así cierto, pero esa es la realidad con la cual se han producido todas estas negociaciones. Por tanto, nosotros, evidentemente, creo que la moción que aquí se plantea, de alguna manera, no contiene y no dice todo lo que de alguna manera debería haber planteado. Muchas gracias, señor concejal. Señor Mestre. Gracias, señor alcalde. Jo entenc que esta moció naix de la decepció i de la incomoditat. Jo trobo que a tot el món li haguera agradat, al govern, a l'oposició i a tot el món que viu en aquest poble, li haguera agradat que aquests xiquets que entren en aquest club no se n'hagueren anat de silla. Això me pareix una evidència i penso que hi estem tots d'acord. El problema està en quan hi ha una contraposició d'interessos vinculats a través d'un contracte, uns plecs de condicions tècniques, etc. I ahí és on, bueno, pues es comencen els problemes, pues perquè hi ha una empresa que el que vol és optimitzar el seu negoci. Quan una empresa fa una inversió és el que busca. Tots això ho sabem. Quan l'administració fa una licitació, pues fa un plec de condicions per a intentar salvaguardar les condicions d'aquesta prestació de servei de la millor forma possible. Ahí el problema està en que, abans el regidor Valentín, l'informe jurídic de... ja no estàs en una situació en la qual jurídicament, com vostè demana en la seva moció, no està en una condició en la qual vostè jurídicament tinga base legal per a fer una exigència via judicial. Des del moment en què vostè no té aquesta força, l'únic que li queda és la negociació. I si en aquesta negociació la cosa se fa de la millor forma possible, però hi ha un moment en la qual, o sigui, un moment en el qual el club mateixa decidís anar-se'n a Catarroja, pues a partir d'ahí ja no se pot fer res. L'anar-se'n a Catarroja, com vostè bé ha dit, ha sigut la decisió d'un club per a tindre les millors condicions possibles, per a entrenar de la millor forma possible, per a competir de la millor forma possible. El canvi que n'hi havia en les condicions respecte al passat era que cada xaval, si ho tinc ben entès, pagava 3 o 4 euros més del que pagava, de 10 a 13 euros, de 9 a 13, de 10 a 14, més o menys. És algo més o menys així. Bé, això ve sobre la base de que, com li dic, l'empresa intenta treure el major benefici possible i si n'hi ha alguns carrers que ara estan desocupats és pues perquè l'empresari entén que es podrà plenar d'una forma més profitosa per al seu benefici. Que s'haguera pogut defendre millor, bueno, ho sé, el que ahir també se li ha comentat a vostè és que la cosa és molt més àmplia que això. Tota la problemàtica de la concessió de la piscina està plena de infinitat de majors complexitats i molts altres factors. I crec que ja s'ha comentat, és que el senyor Andrés crec que ja ha comentat que les millores que fa l'empresa són tremendes, la necessitat de que se prestara era una cosa molt important per al poble. N'hi ha moltes coses que estan ahí introduïdes.
Jo, quan he aprofundit en els detalls de la negociació, el que m'he donat compte és que en realitat no és una qüestió de preu, no és una qüestió, perquè no és una qüestió de preu, o sigui, la diferència de preu no era una cosa rellevant. És una, i no és una qüestió de que puguem exigir-li contractualment ningun tipus d'obligació, perquè resulta que l'informe jurídic li diu que no té vostè base legal per a poder exigir això. Jo el que veig és que hi ha un club que, com he dit abans, intenta optimitzar el seu rendiment i el seu entrenament i considera que el millor lloc per anar és Catarroja. Que tenim una decepció i una incomoditat per part dels que és xiques de Silla que tenen la incomoditat d'anar-se a Catarroja, bueno, pues sí. Condicions per a competir millor i entrenar millor. No les pren des d'una òptica de què és el millor per a Silla i per a xiques de Silla, sinó que és el millor per al seu club i per a la seva competitivitat. Per tant, jo penso que hi ha dos elements claus. La qüestió econòmica, que penso que vostè la reflecteix erròniament, o sigui, no és que hagi augmentat un 22 euros, sinó que augmenta 3-4 euros per xaval, que passa de 10 a 14. Entenc que això tampoc ha sigut el definitiu, sinó que potser hi ha hagut altres coses que han motivat la decisió del club. I, en últim lloc, la qüestió de l'informe jurídic. Vostè no pot obviar un informe jurídic de serveis tècnics de l'Ajuntament que li estan dient que no té base contractual per exigir que s'apliquin unes tarifes que havien estat anunciades en l'anteprojecte, com l'anteprojecte d'explotació. Senyor regidor. Quan dices claus les tenim clares, ja tot se deduix. Moltes gràcies, senyor regidor. Senyor Navarro. Sí, nosotros daremos apoyo a la propuesta de la moción en dos vertientes. Una es porque de lo contrario carecería de sentido cualquier aprobación por la mesa de contratación, porque cualquier votación que hagamos, hayamos hecho en el pasado o en el futuro, siempre estará condicionada a la interpretación que en cada momento se quiera hacer de ella. Y nunca en base a lo escrito y aprobado en esa mesa de contratación. Es curioso que si en el punto clave, que es el que nosotros venimos a fijarnos, se dice que la tarifa, y se especifica, ha de ser el 0,5% anual de la que ya se venía, pues ya está. No entendemos en ningún otro documento que haya aprobado por la Casa en esa mesa de contratación o demás, que lo contradiga. Y si se hace un estudio de viabilidad, es porque está apoyando y está reflejando los números que el propio anteproyecto de explotación dice. Y si no, el mismo, después hablará Juan del proyecto de viabilidad, el estudio de viabilidad económica, nos tiraremos de los pelos o se tirarán de los pelos aquellos mismos que lo hayan aprobado, viendo los datos que ahí aparecen reflejados. Lo que nos parece también curioso, hablando de niños, de jóvenes, es que en este debate, que es para nosotros puramente de aprobación de algo que se ha comprometido en una mesa de contratación y que a partir de ahora se puede poner en el aire, porque actuar contra una empresa debe ser delicado, es que busquemos toda una serie de argucias para no ir allá. Es si los niños son de Silla o son de fuera. Y yo me voy al pliego de condiciones y no aparece nada de eso. Pero sí es una excusa buena para argumentarla. Si esta asociación o este club está inscrito o no está inscrito en el registro de Silla, pero yo me voy a la aprobación del pliego de condiciones y no aparece esa condición. Empezamos a sacar informes y argumentos en ese informe jurídico que decían ustedes que nada tiene que ver con lo que se estaba aprobando en la mesa de contratación, pero que son argumentos que al final valen, sumándolos en el etéreo, para decir que no conviene. Porque además utilizamos hasta el reglamento de instalaciones deportivas, que es curioso que se aplique para esto y no se aplique a lo mejor para las asociaciones deportivas, para aquellos clubes que están pidiendo utilizar las instalaciones de acuerdo con el reglamento. Pero sí lo utilizamos aquí, que tampoco sabemos muy bien a qué. Sin embargo, sí que dice el mismo informe jurídico, que dice el 0,5... y no pasa nada, y lo pone ahí porque hay que ponerlo y demás. Y que los informes jurídicos van a misa, ya le digo yo que no. Que no. Y para nosotros desde hace algún tiempo
Tampoco. Hay muchos, si todos los informes jurídicos y todos los informes que hacemos en la casa tuviésemos siempre razón, ganaríamos todos los juicios, tendríamos siempre razón y no ocurre así. No ocurre así. También hay informes jurídicos que uno puede estar en desacuerdo porque vea otra posibilidad y no esa. Y porque si yo estoy en el Gobierno, también dirijo el informe jurídico. La ley, ni blanca ni negra. Los tonos grises siempre han funcionado en todos los informes jurídicos. Y podemos ver este y otro de hace 4 años o 8 años anteriores y veríamos que en función del Gobierno que hay, vemos la tendencia de los informes jurídicos de cada casa. Y todos son perfectamente legales, aceptables y honrados. Todos. Lo cual no quiere decir que todos ellos, uno, se los tenga que tragar exclusivamente. Y en función del informe jurídico, pues que gobiernen los técnicos de la casa y no decidamos políticamente absolutamente nada los demás. Este es un servicio público y así está reconocido, en un edificio público al cual los vecinos de este pueblo aportamos 100.000 euros aproximadamente cada año a lo largo de los 4 años que tendrá la concesión. Pero lo que a nosotros nos preocupa más es que dará igual, según estos informes, dará igual según lo que ustedes van a aprobar, que lo que aprueben las mesas de contrataciones, porque al final, si se presenta una, es que es esa, ¿cómo la vamos a tirar atrás? Y por obligación aceptamos lo que nos presente. Y si se presentan otras, ¿qué más da? Porque todos los informes de pliego de técnicos, pliego de tal, pueden ser adaptables y no acogerse a la fidelidad de los datos. Nosotros la apoyaremos, más que nada por seguridad jurídica nuestra a la hora de votar. Muchas gracias, señor Navarro. Señor Melero. Felipe. Muchas gracias, señor alcalde. Bien, yo primeramente al señor Fuster le tengo que decir a usted que presenta esta moción sin haberse informado, torne a decirle, ve de todas las reuniones que ha habido abans en el club como en la empresa. Jo no vaig a parlar, de la qual no vaig a parlar molt del detall de l'informe que havia emitit, a la vista de l'informe que s'havia fet, vaig sol·licitar un informe als tècnics on s'escriuen les dos representants exposant uns fonaments jurídics desarmant clarament l'expost per vostè en esta moció. I jo no vaig entrar més en això perquè ja estem entrant prou. Estem parlant prou de plecs, de clàpsules i d'antiprojectes, però jo sí que m'agradaria anomenar, per a mi, el més important o el més rellevant, que és que la piscina la tenim oberta. Tenim oberta per a gaudir d'ella el poble de Silla. Perquè aquesta moció que tenim així davant, senyor Fuster, jo més pronte és un preludi d'un interès propi de vostè que d'un interès en general per al poble. Perquè hauríem d'estar així tots tocant palmes per tindre una piscina oberta, unes instal·lacions per fer ús que, si no m'equivoque, a cap del mes n'hi ha més de 1.000 o quasi 1.000 entrades que se registren d'usuaris, tant en el gimnàs de manteniment com en el gimnàs de sec, com la sala de bicicletes i per tota la gent que va de bon matí per a fer els seus exercicis en l'àvia. Però estic mirant que pareix ser que a vostè, senyora Fuster, no ho posa en valor, té més rellevància o té més importància fer la seva política realment. Però estic segur que en aquests moments, si tinguérem així la piscina tancada, estaria amb un somriure d'orella a orella. No ho sé, el millor seria per fer la seva política. Però bé, per a mi és molt important que la piscina estiguera oberta. S'ha fet molt bones gestions. Ha hagut moltes reunions per part de l'Ajuntament i l'empresa per ficar-ho tot abans de fer qualsevol conveni. I m'agradaria que recordarem, com ha dit el senyor Vicent Andrés, tots sabem que l'anterior empresa, la mala gestió que ha realitzat, hem tingut un munt de queixes per part dels usuaris. Jo crec que totes les dies tenia una queixa que altra.
i fins a que acabara el contracte, fins que vàrem licitar i entrar a la nova empresa, però bueno, ara hem tingut 4 mesos que hem estat en un dubte, perquè claro, si no se presentava cap, pues igual estaríem ara tots, pues bueno, imagine que vostès tampoc estarien ni en la piscina, val? I a millor estarien, pues no sé, estarien fincant no una moció, ni haurien a millor 3 mocions, criticant-nos per almenys l'equip de govern, per què motiu la piscina està oberta, per a millor per una mala gestió. Però bueno, al final s'ha presentat una empresa que actualment la gestiona, una empresa que ha apostat per este poble, una empresa que el primer que ha fet ha sigut fer una gran inversió, per almenys ha canviat tot el sòl de lo que són les sales, ha canviat totes les màquines del gimnàs i crec que, si no m'equivoque, a poc aniran llevant la cara, per dir-ho així, a tot el recinte. Què puc dir? Pues puc dir gràcies a l'empresa, perquè el poble pot gaudir d'una piscina coberta i d'unes millores d'instal·lacions. Jo, en realitat, senyor Fuster, la veritat és que no sé com es parlem, que m'ha comentat que és el mateix club o no el mateix club. Jo recorde i recorde molt bé, perquè el dia 31, el dia que varen fer el dia que vostè presenta la moció esta, pues bueno, jo també me quedé un poquet, pues claro, em quedé que no m'ho creia, perquè feia hores que havia parlat en el club i el club estava tot d'acord. I recorde també, perquè clar, dos dies abans del, no sé si el ple era dimarts, el divendres varen escriure una nota de premsa, on el Club de les Sirenes pues, estava un poc criticable a lo que era l'Ajuntament de Silla. En el fons, pues, immediatament, per això jo li pregunto si és el mateix club, perquè immediatament a mi me va rebre del... clarament... A veure on la tinc, així la tinc. Diguem tot el contrari del que dia vostè a la premsa. O sigui, el senyor Javi, senyor president, me va dir que, bueno, esto li restava a tot el que estava dient la premsa. Entonces, per això t'hi digui comentant-li jo... De senyor, que, no sé jo senyor Felipe, estava... per favor, vaig acabant. Ja passa sí. Quasi un minut la intervenció. Vale. Vale. Gracias. Muchas gracias. Señor Fuster, perdón, señor Serafín, disculpen. Muchas gracias. Señor Felipe, ¿qué te quiere decir el Club de Silla? Pues que recibís una subvención del Ayuntamiento y que utiliza las instalaciones de Silla. Parte de la gente que no es competitiva. Pues gracias. Normal que diga que gracias por la gestión, pero la sección que ha viscut cómo se ha desarrollado este mes y que es de Catarroche y no va a vindre mai a Silla, pues va a echar el diario lo que va a decir, ¿no? Li repetir lo que va a decir, que era lamentable el abandono que había tingut el Club Sirena Sillas per part de l'Ajuntament. Això va a dir la secció de Catarroche, perquè la secció de Silla no s'ha atrevit a dir-ho. Li ha donat les gràcies a vostè. Bé, fa 4 anys nosaltres també fem el mateix discurs que està vostè fent de la piscina coberta de l'empresa que entrava, d'Eulen, i que agarrava l'empresa, renovava la maquinària, no sé si vostès se'n recordaran. No sé si d'ací 2 anys podrem dir el mateix perquè l'estudi de viabilitat té la marinera, perquè ja tenen que ser artistes per passar de 100.000 euros de gasto de llum que se gasten sempre a 40.000 que van a gastar-se tots els anys que fica ahí. Entonces, veurem si és de veres que poden fer aquest ahorro energètic, perquè si no, d'ací 4 dies estan anant com vostè, venia Eulen la legislatura anterior, a demanar més diners, perquè no poden suportar el gasto de la piscina. A vostè s'ha agarrat el bau en aquest tema. En 2 telefonades, ara li telefona a l'empresa i ara li telefona el president del Club de Sillas, de Sirena Sillas, no se soluciona l'assumpte. Al final, a raíz d'aquesta nota de premsa, pues, a vostès ja li agarra el bou i aquesta reunió d'última hora per a intentar donar-ho tot i que el Club Sirena Silla se quedarà en Silla.
però com ve a dir vostè, senyor, bueno, primer li dic al senyor Valentín que li puc assegurar que el Club Sirena Sillas no ha mogut a Catarroja perquè ja tenia algo parlat. Se n'ha mogut per necessitat, perquè ells tenen una gana en loques de tornar a Silla, de tornar a Silla. I com vostè bé ha dit, senyor Salva, el problema no ha sigut el preu, perquè ja ho ha comentat el senyor alcalde, que hasta inclús la tarifa se la respetava hasta final de temporada. El problema és que quan no n'hi ha voluntat per part de l'empresa de que estiguen allí, passen aquestes coses, perquè si a tu te fiquen la ixa tarifa, però l'horari que te fiquen per entrar te trastoca tots els entrenaments i la gent no pot anar a entrenar aquests horaris, pues evidentment, encara que te regalen l'entrar, si no pots anar a entrenar o te dificulta l'entrar, pues no vas a poder anar. Entonces, ixa és la segon part, ixa la que vostè, com vostè bé ha dit, ixa és la segon part d'aquest problema, que l'empresa no vol que estiga i, a banda de baixar de última hora tirar-hi gent en tona, per això al senyor alcalde li digueren que efectivament pues, no volien encara que es baixés la tarifa, perquè els horaris no eren més adequats. Per això, pues bé, jo us convido a que continuïn negociant de l'empresa. Vostès ja saben que abans el problema no era el preu, perquè com bé saben vostès, en les negociacions en l'empresa, en el club, acceptaven un preu i resulta que aquest preu després, no, ara aquest preu en IVA. No, l'empresa no vol que estigui al Club Sirena Sillas allí. Entonces, el que tenen que fer-los vostè entendre és que 70 jovens d'alta competició que van passejant en nom de Silla per tota Espanya i a molt bon nivell, pues vostès el que tenen que intentar és que tornen a Silla, siga com siga. Moltes gràcies, senyor regidor. Senyor Fuster. Sí, gràcies. Començaré contestant-li, senyor García, que en novembre, li recordaré que en novembre del 2015 ja vaig avisar, s'acaba el contracte d'Eulen, s'acaba en juliol. Sé el que passa quan se tanca la piscina en Catarroja, en aquell moment jo estava també allí, i sé el que va passar. I no volia que tornara a passar, que se tancara, que no anigués una empresa, ja li vaig dir, es comencen a negociar, miren què va passar, traguen la licitació. Arribar juliol i no sabia fer res, no sabia fer res. Se tingué que fer una pròrroga hasta desembre i contratar-ho el dia 31, quasi, de desembre, l'últim dia se tingué que fer. Per tant, gestió nula, de presses i corregudes, com sempre. Que és un tema personal? Li diré la veritat, no ho entenc. Estan així criticant quan l'estudi dels seus tècnics diu que els carrers que utilitzava el club no afecten a l'ús normal de la piscina. Si no afecta, i tots els mesos n'hi ha 1.300, 1.400, 2.000 euros, no ho entenc. Si no molesta els usuaris i aporta diners, no ho entenc. Contestant-li així al companyer que diu que n'hi ha ben queixes, imagina que sí, queixes, perquè anava molt de cloro, perquè no se netejava, perquè les instal·lacions, però queixes per el Club Sirenes? Jo li puc ensenyar això. Això és el que el Club Sirenes utilitza a la piscina, a lo llarg del dia. Com podem veure, el groc és el que utilitza els carrers i les hores. Vol dir, pràcticament res. Això molesta els usuaris, 5 carrers a les 8:30 de la nit. La piscina està plena a les 8:30, estan tots els carrers plens. Això molesta, això és l'horari d'Eulen. Este és el de la nova empresa, retallava carrers, a soles a 3. Com comprendran, equips de competició en 3 carrers a soles pues no poden estar. Per això s'ha fet el que s'ha hagut de fer. Jo podria dir-li així, datos. Segons la normativa, hasta 8 usuaris poden estar en el mateix carrer a la mateixa hora. Per tant, en Eulen estem parlant que podien haver 832 usuaris hora dia. Està clar que 8 seria apretant, però que podrien estar 832 usuaris al dia. Això algun dia ha passat? 800, no, 400, 300 al dia. Calcule que no. Ojalà, ojalà. Jo seria el primer que ho firmaria. Però hasta 800 podrien estar en la piscina. I no han estat. Parlen de l'estudi econòmic. Claro que l'ha mirat, i així el tinc, el de viabilitat de l'empresa.
en la que lo único que diu es que la prestación de servicios son 72.000 euros. No diu ni que si está el club o no está el club, o si está el instituto o no está, sino que van a recaptar 72.000 euros. ¿Sabes lo que diu el ayuntamiento que se recapta en datos reales? Porque yo me fío de los técnicos del ayuntamiento. El ayuntamiento diu que se recapten 147.000 euros, el doble. 147, més a part sirenes i més a part de l'institut i més a part la subvenció. Què diu l'Ajuntament que se consumeix en energia? 107.000, 108, d'una mitja de 4 anys, datos reals. L'empresa diu que 45.000. Pues és un estudi de viabilitat de l'empresa que els tècnics estan dient que és lo perfecte, lo que n'hi ha que fer, ¿vale? Molt bé. Però seguís dient lo mateix. Si el aportar més diners i no molestar és un problema, no ho entenc, la veritat. El senyor mestre diu que si sols miràvem, tinc que dir que no entenc. Tota la seva intervenció és parlant de l'empresa, del tema econòmic de l'empresa. Pareix que s'ha fet ara capitalista, no? Que hi ha que apoyar a l'empresa. Jo crec que el que hi ha que apoyar és als clubs de Silla, als esportistes de Silla, i no a l'empresa. Està clar que l'empresa vol fer el seu negoci, i me pareix fantàstic, i me pareix bé, i que guanyi diners, me pareix bé, però per part de l'Ajuntament el que no podem fer és que perquè l'empresa faci el que vulgui, nosaltres oblidem dels esportistes de Silla i d'un club de Silla que porta ja 5 anys així i que ara pues, ha quedat baix mínims, i que la part important del club, que és la que porta el nom de Silla per tots els jocs, i ja s'oblidem d'ella. I això ja no tornarà a competir. Bueno, acabarà l'any competint com a Silla, aunque no estigui entrenant així. Acabarà competint, guanyant medalles, com acaba de guanyar 20 medalles en l'últim campionat d'Espanya d'este cap de setmana, o fa 2 setmanes, que en guanya 5 més, en el nom de Silla. Però bueno, això és el que volen. I també se comenta sobre el preu, els euros, que estava ja tot aprovat, hasta juny, ho han dit molt clar, hasta juny. Com comprendran, un club no pot estar pensant hasta juny. El conveni anterior era 4 anys, que era el que estava a l'empresa, no se podia fer a més perquè era el que estava a l'empresa. Què fem? Aguantem hasta juny i després se tornem a buscar una piscina, se tornem a buscar, mos havien oferit Catarroja, no sé què, havien oferit al Val, havien vist la piscina de Benetúser. El que vol el club és continuar. Si ofereixen no sols hasta juny, pues lo que ha fet el club, i és el que m'ha comunicat a mi, no podem acceptar-ho. O se comprometen en una cosa més seria o no se pot tirar avant. Moltes gràcies, senyor regidor. Senyor Andrés. Senyor Andrés Vicent, vol intervindre? Senyor Mateo. Me preguntaba y me decía un compañero, y además cuya hija es usuaria, ¿no?, de la piscina y forma parte del club, y yo creo que es ahí la crítica que yo creo que sí que nos tendríamos que plantear, que por qué la piscina no se gestionaba con los mismos criterios que gestionábamos cualquier otra instalación deportiva, ¿no? Que por qué no gestionábamos la piscina como se puede gestionar el campo de fútbol, como se puede gestionar el pabellón y cualquier otra pues pista. Y de manera indirecta, lo que la gente estaba planteando era por qué ese servicio, que actualmente se encuentra privatizado, y es cierto que hemos continuado con el mismo modelo de gestión, no se optaba por un modelo de gestión pública. Porque con la que aquí hoy estamos debatiendo, se plantea que muchas veces los intereses particulares de la empresa, ¿no?, pues de alguna manera chocan con esos intereses realmente de la mayoría, ¿no?, que son usuarios a lo mejor de instalaciones. Porque evidentemente el club puede representar unos intereses distintos que son los que representa la empresa. Y yo creo que esa es la reflexión que realmente deberíamos hacer aquí encima de la mesa, pero que por desgracia, evidentemente, cuando se produce un cambio de gobierno, pues es inasumible proceder a la remunicipalización de todos los servicios. Y evidentemente, lo que sí que es cierto, que este gobierno ha apostado por una remunicipalización del servicio como es la gestión del agua,
que estamos trabajando en ese sentido, con el cual nos vamos a encontrar con muchos problemas, pero que espero que realmente los mismos problemas que nos encontramos con la gestión de la piscina nos sirva para entender que son los problemas con los que nos podemos encontrar con cualquier gestión, ¿vale?, de un servicio privatizado. Por tanto, yo creo que esa sí que es la reflexión que nos tendríamos que plantear y que cualquier gobierno se debería, de alguna manera, planificar a largo plazo, no en estos 4 años, sino a largo plazo, 10 o 12 años, una paulatina, de alguna manera, remunicipalización de los servicios públicos. Eso es cierto que por algunos puede parecer, de alguna manera, algo disparatado, pero al final lo que no pagan los usuarios lo termina pagando realmente el ayuntamiento, porque la realidad de la gestión que realmente ha realizado Eulen es que el ayuntamiento no ponía única y exclusivamente los 100.000 euros anuales que se estaban poniendo. Era y es la amortización que se ha ido produciendo de una infraestructura o de una instalación como es la piscina municipal. Una instalación que no la hemos encontrado realmente con una falta de inversión importante como consecuencia realmente de la privatización de un servicio. Muchas gracias. Señor Mestre. Sí, gracias, señor alcalde. Yo no sé dónde está la confusión, señor Fuster. Si yo faccio una descripción de lo que es el lliure mercat en un sistema capitalista de lliure empresa y a una empresa perseguís els seus beneficis, si jo faig una descripció d'això, significa que estic fent una prescripció i que per tant jo ja sóc capitalista. Me dona la sensació de que vostè hauria d'aclarir-se abans què m'està criticant, perquè si el capitalista és vostè, val? I és a vostè que li pareix bé que les empreses funcionen així. A mi, jo, ni me pareix bé ni me pareix mal. No estic ara en un plànol moral, estic en un plànol descriptiu. A l'empresa anterior li interessava tindre el Club Sirenes entrenant i a l'actual empresa no li interessa. I això és la tragèdia que tenim. Val? Perfecte. Ara jo la pregunta que li faig a vostè és la següent. Si tant li interessava això i estava tan damunt de la qüestió, per què vostè no ha fet una aportació com a crítica constructiva des de l'oposició en el moment del disseny d'aixòs plecs? Vull dir, o sea, per tirar culpes a tot el món, pues podem posar-nos aixina també. Jo li podria dir a vostè que està especialment interessat en aquesta qüestió, cosa que me pareix fantàstica, està referint-se a l'avantprojecte d'explotació, als plecs tècnics, se suposa que vostès tenien ben estudiat. Si n'hi havia alguna falla per la qual aquesta qüestió no estigués ben nugada, perquè vostè diu que sí que està ben nugada, però resulta que en l'informe jurídic li diu que no. Aleshores, a lo millor és que no ha fet bé tota la feina que tenia que fer. Jo no estic ara intentant fer-li a vostè ningú reproche. El que li estic volent dir és que si tenim la mala sort de que a l'anterior sí, ja està no, i ho hem nugat de la mateixa forma que estava nugada en l'anterior i en l'anterior no hi havia ningú problema i en aquesta sí que hi ha hagut algun problema, doncs ens ha esclatat el problema en la cara. I si resulta que jurídicament no pots fer res més del que ja estàs fent, doncs què anem a fer? Doncs lamentar-ho. Però el que no pot fer és dues coses. Una, donar dades errònies. Vostè no pot dir que ha augmentat 22 euros el preu quan és incorrecte. Això no pot fer-ho. I el que tampoc pot fer, com fa el senyor Navarro, és pretendre ignorar els informes tècnics de la casa. Vull dir, els serveis tècnics jurídics de la casa donen uns informes i si tu votes per damunt d'ells, te pots buscar problemes. O sigui, si això ho fas, té que ser per alguna cosa que t'estigues jugant la vida. La vida. Perquè potser este no seria el cas, però te pots jugar casos de prevaricació. Vale. Moltes gràcies, senyor Mestre. Senyor Navarro. El tema deriva en cuestiones que nosotros creemos no tienen que ver con la moción. Atacamos la moción por una cuestión personal. Niños de fuera, niños de dentro, asociada o no asociada. Qué bien que la piscina está abierta. Viva la empresa. Bueno, es verdad que lo recordaba el señor Serafín que hace 4 años y antes, otros 4 años antes, escuchábamos lo mismo. La piscina está abierta. Qué bien, qué trabajo tenemos. Viva la empresa. Sí, lo hemos oído muchas veces. Incluso a la noche
en la cual nosotros presentábamos una moción cuando se estaba haciendo entonces la obra para que como servicio público fuese una empresa pública, gestionada públicamente, y se votó en contra. Entonces gobernaban otros. Y no se quiso. Y bueno, y a partir de ahí, en suelo público, con dinero público, se creó el edificio y se le regaló a una empresa, a aquella empresa que era Viva la Empresa, que nos ha traído todo esto, y venía de entonces y de aquella gente. Por lo tanto, nosotros no nos creemos nada, ni porque la piscina esté abierta, ni que Viva la Empresa. Y es lógico que la empresa tenga que dar dinero, eso está claro. Ahora, lo que nosotros nos seguimos creyendo es que el tema no está ahí. Es que el tema está en unos documentos que aprueba una mesa de contratación, los cuales no se respeta. Ese es el problema. Y después podrá venir si tiene que firmarse un convenio, estudio de viabilidad o lo que se quiera. Pero el convenio se hará en función de lo que digan los proyectos aprobados en la mesa de contratación. Y el estudio de viabilidad no contradice lo que dice el anteproyecto de los precios de esas tarifas. Por lo tanto, todo el argumentario que queramos darle, jurídico, económico y lo demás, pues lo podemos argumentar para allá y para allá. Si el objetivo es que el convenio que tiene que firmar el ayuntamiento con la empresa para que pueda ir en las sirenas, está aquí, está estipulado, está este. En el estudio de viabilidad pone que no sea esa la tarifa, en ningún lado. Entonces, ¿por qué no se cumple lo que se ha aprobado en la mesa de contratación? Para nosotros, más allá de si la piscina lo hace bien, lo hace mal, si es este club o es otro, es que lo que está escrito es a lo que se tiene que ir. Porque si no, cuando este concejal esté en las mesas de contratación, en las que pueda, en el futuro o en el pasado, ¿qué vota? ¿Los criterios jurídicos, medioambientales, económicos, del que aquel en aquel momento se le ocurra porque un estudio de viabilidad dice o porque una empresa ha entrado? Señor Navarro, por favor. Y entonces, lo que hemos aprobado en esa mesa de contratación, ¿para qué sirve? Ese es el problema. O nos creemos esto, entre todos, o pasará esto, que habrá estudios de viabilidad que mañana estarán por tierra. Muchas gracias, señor Navarro. Señor Felipe. Muchas gracias. Bien. Al señor Fuster, sí que es veritat, señor Fuster, que hem estat, vostè i jo, varias reunions en novembre, octubre, però també és veritat que no teníem cap empresa. I sempre, ja com l'he dit, en el dubte de si venia una empresa o no venia cap empresa. Este govern sí que ha fet un gran esforç, perquè sí que vam augmentar el cànon realment de bonificació per a veure si n'hi haguera més d'una empresa que poguera vindre, perquè el dubte era si tindríem empresa o no tindríem empreses. Perquè jo també, després m'agradaria que me contestara, si no n'hi haguera empresa o la piscina estiguera deserta, m'agradaria que me diguera vostè quina seria la contestació que em fera. El senyor Navarro, jo també sempre aplicant la frase, la seva famosa frase, de tenemos que aprovechar cada momento. I hoy está aprovechando el momento que toca, claro. Normal. Senyor Serafín, anem a veure. Vostè m'acaba de dir, pues sí, és de veres. Espero que aquesta empresa no siga la línia que vaig a Eule, no? De moment, vaya conforme estan treballant. I si les coses funcionen bé, per supost que ells tenen projectes d'inversió. Sí, no, la vera explicant més cosetes. Val? I no estaria parlant en aquesta flexibilitat que està parlant sobre Eulen i sobre l'empresa. Bé, jo la veritat és que, senyor Fuster, vostè en la moció anomena molt o ha anomenat de que si hem velat o no he velat per el club. Jo li assegure que no sols he velat per el club, he velat per qualsevol club esportiu de Sicília.
si a part dels clubs, si ha velat per la protecció dels col·legis, per supost, esta setmana, si no m'equivoque, ha entrat el patí. En les 10 setmanes, corresponent, conforme l'any passat, el mateix. Si ha velat per Sánchez Guarner, que anomena tant Sánchez Guarner, que pare que sigui el portaveu vostè del Sánchez Guarner, per supost, està seguint, entrant a la piscina en dos carrils, i no sé, ha hagut una reunió on han entrat o més o menys 30 xiquets i estan pagant el que han pagat l'any passat. Va seguir tot igual. L'únic que falla són les 30 o 40 persones que vostè està dient que, no, que han anat a Catarroja. I, però tot l'altre està seguint tot en la mateixa línia. No sé, senyor García, està dient. Per favor, vaig acabant. Vale, jo sols voldria dir, perquè, clar, m'està parlant ja, jo m'agradaria saber perquè, clar, els camins, perquè jo així tinc un diari on fica Club de Sirene de Catarroja, on tinc un apegament, esto apegat en la portal de la piscina de Catarroja, fent una crítica a l'Ajuntament de Silla, i jo, i no som persones, i perquè este grup de persones, estic segur que jo no sé si estarà vostè dins d'este grup. Senyor Felipe, perquè si estiguera dins d'aquest grup. Vale, moltes gràcies. Moltes gràcies a vostè, senyor García. Senyor Serafín Simeón. Senyor Felipe, m'alegra molt que la meva crítica, sí, la seva crítica cap a mi, la meva intervenció d'abans, siga que parli més en el meu company. Pues, per a preparar-me aquesta intervenció, ha tingut que parlar molt en ell i empapar-me tot el que se m'havia quedat en el tinter. Per tant, no fa falta que parli encara més de lo que he parlat en ell. S'agraeix la crítica a la meva primera intervenció. No són 30 xiques, són 70. 70 jovens que, com ja he repetit abans, no és problema de preu, és problema d'hora. Vol que estiguin allí. Per tant, normal que l'institut continuï igual, normal que les escoles continuïn igual, perquè a aquesta hora no n'hi ha ningú. De matí aniran 4 a nedar. O a les hores que van els xiquets, no es molesta la piscina, pues, tot d'ingrés és bo. La empresa no vol a aquestes persones. No volen... No faig carasses perquè és aixina. És aixina. No volen a aquestes persones allí. Entonces, el que es convide és això. Perquè ja li he dit, estaven, tot era pujar el preu, i al final s'ha descobert que és l'horari. I el senyor Juan li ho ha tret en la gràfica perfectament. Entonces, continue treballant i complisca el que... Perquè, bueno, pareix que l'informe diu una cosa clara, que el conveni té que ser entre l'Ajuntament i l'empresa i no entre el club i la empresa, pues normal. Si és que ho fica en els plecs i en tot, pues complisquen. Si n'hi ha una oferta en el que diuen els preus i en el que diu tot, pues l'Ajuntament de Silla firma un conveni de l'empresa fent, aplicant tot el que fica en el plec i tot el que fica en la memòria que ha presentat la empresa, però com el problema no és el preu, sinó l'horari, pues lo que vostès tenen que fer és treballar per l'horari d'aixos 70 jovens que l'any que ve, en vez de portar el Club Sirena a Silla, pues portaran Club Sirena a Catarroja, Benetúser, al Beniparrell o al Musafes. Entonces, si es tanca, diu, què passaria si es tancara la piscina? Pues el Club Sirenes en buscaria un altre
I jo, com a consejal de Ciudadanos, pelearia perquè s'obrira la de Silla. No s'enganyen, no s'enganyen. Jo estic velant per la piscina de Silla i per els clubs de Silla, com és el Club Esportiu Salvament i Natació Silla. No confundim, no liem. Jo peleo per les dues coses i el que no vull és que se tanque. Però com també han dit abans, quan entra Eulen, bueno, abans d'entrar Eulen, quan vingué el club Sirena Catarroja a Silla i se formà el de Silla, la piscina estava deficitària total. I l'entrar va ser un aport de gent, de manejar la piscina i d'algo de diners. Per lo tant, no entenc, així el que se fa és lluitar per un servei per al poble i per a la gent del poble. I parlant de lo que és l'informe tècnic, molt bé, per supost que jo m'agrada llegir-lo dels tècnics. De fet, l'estudi tècnic, que és el que jo valore, l'estudi tècnic per als tècnics municipals, no el de l'empresa, que és un desastre. Així me diu que es reservarà unes hores per als clubs locals i se me comentava que si no estava així, total, que no ho fica en ningú punt de del contrat, si té que estar inscrit o no té que estar inscrit. Que siguis dient que estava inscrit, però bueno, me diuen que no. Però jo el que tinc que dir és, per als clubs locals, és igual club local que club local, el club esportiu local o club esportiu municipal, perquè així tinc un conveni que fica conveni clubs esportius de Silla, firmat l'any passat per este govern, en el que apareix el club d'atletisme, club bàsquet, colombicultura, escacs, esperança, gimnàstica i el club esportiu salvament i natació Silla. És un club local. Per tant, no entenc per què així se diu que no. Se diu que no té un caràcter imperatiu. És acord, es podrà. Pues si es podrà, se pot o fer o no fer. Se descartem per l'empresa, però no es podrà. No, el que hi ha que fer és velar per els veïns de Silla. És el que pense que haurien de fer. I que no n'hi ha bon conveni, clar. El conveni es trenca, s'acaba quan s'acaba el contracte en Eulen, en la pròrroga incluïda, i n'hi ha que fer un nou, però no han ficat la diligència per a poder aconseguir-ho, no han mediat el que se devia de mediar per a aconseguir que l'empresa funcionara i que el club poguera quedar-se en Silla. Espero que reconsideren el vot i que facin que no se'n vagi el club a Catarroja. Moltes gràcies, senyor Fuster. Mire, això que estava dient al final té tota la raó. Senyor Fuster. Moltes gràcies. Enhorabona al Club Sirenes per totes les medalles aconseguides. És obvi que tots lamentem que el Club dels Sirenes se'n vagi, però tots, des del primer fins a l'últim, d'acord? I ara, agarrant-li el que vostè deia al final, jo deixo fora carrers, contractes, informes, les que si el SEC, els estudis, el xopat... jo sols vull dir-li que, a part, ho lamentem tots, torno a repetir, però jo sé el que treballa el senyor García tots els dies perquè està treballant cosa a cosa amb mi i no se pot imaginar l'esforç que és treballar tots els dies en tots els clubs esportius que hi ha en Silla. No es pot arribar sempre al millor acord que uno espera, perquè jo el que sí que li dic a vostè, i vostè és una persona sensata, una persona que ho entén, que sempre es treballa en l'interès general. I sí que és de veres el que vostè ha dit i a més li dona la raó en el moment que diu que si nosaltres condicionem el plec de condicions, valga la redundància, a que se queden una sèrie de nedadors, en una sèrie de carrers, en una sèrie d'hores, possiblement tindríem o no tindríem ixe contracte, perquè vull dir a la població que només que n'hi ha una empresa que s'ha presentat. És a dir, no és tan golós ixe contracte, que no s'han presentat 50.000 empreses, per tant, si a més li fica a vostè un condicionant, possiblement no tindríem empresa. I jo sé que vostè ho entén. D'acord? Per tant, nosaltres el que estem fent és velar per l'interès general de la població de Silla. Lamentem molt que aquestes persones al final no es puguen quedar. Vàrem mitjar este senyor i jo fins a l'últim moment, però no ha pogut ser. No ha pogut ser, per desgràcia. Per tant, ho lamentem, continuarem treballant en el Club de Sirenes com està ara, perquè s'han quedat 80 persones així, i en el moment... I en el moment que puguem altra vegada reprendre el tema, nosaltres estarem al costat del Club de Sirenes com no pot ser d'altra manera. Acabe vostè el punt, senyor Fuster. Diu que han negociat. Sí, han parlat en una empresa i han parlat en una altra, però a tres bandes s'han reunit una vegada soles.
una soles. El últim dia, en l'última instància, i el sendemà el club ja no estava, o part de l'equip ja no estava. Per tant, seguís dient que s'haurà negociat, però a última hora, de presses, de corregudes, i que no s'ha fet en la diligència suficient per a que això poguera seguir com tocava, com deuria de perseguir, que el club estiguera així i que l'empresa ho fera bé i que estiguin tots contents. Moltes gràcies, senyor Fuster. Anem a passar de votacions. Vots a favor de la moció del senyor Fuster de Ciudadanos. Vots en contra. Abstencions, ninguna. Perfecte. Sí, antes de passar al següent punt, vull disculpar al senyor d'Espanya 2000, que debuta el canvi d'horari, que avui estem, com bé sap la població, no és dimarts, és divendres, és obvi, i sempre se fan els plenors els dimarts, pues el divendres tindrà un compromís i el regidor m'ha dit que el disculpe a tota la sala i a tota la ciutadania en què tenia un compromís i no podia assistir. Passem al següent punt. El següent punt és el 2.9. Moció presentada per l'Associació Valenciana d'Agricultors, ABA, relativa a peticions que s'han de traslladar al Ministeri d'Economia, Hacienda i Agricultura, així com a la Conselleria d'Agricultura. Vol algú parlar de la moció? Passem a les votacions. Vots a favor? Unanimitat, entenc. Moltes gràcies. Següent punt i últim. Precs i preguntes dels regidors. Senyor Fuster. Sí, gràcies. Sobre un punt que ha eixit al principi, que era lo del caiac polo, que ens ha dit que se'n van perquè l'adequació de l'aigua no és correcta i que hi havia un cost important de poder habilitar-la per a que es poguera practicar. M'agradaria que es diguera quant és aquest cost, per favor. I també volia preguntar, repetint, en el tema de la vega, de lo que és el jardí, el césped que s'ha plantat, si l'empresa ja ha fet algo, els ha dit que va a reparar, que va a arreglar, o es queda aixina, perquè com ja s'ha aprovat l'última factura, va saber si van a fer alguna cosa ahir. I també preguntar-li al senyor Mestre si en el portal de transparència, que ja em preguntava l'altre dia perquè no li ho havia preguntat, si va anar millorant-lo, perquè la veritat és que falta moltíssim per fer, però moltíssim, i perquè, per exemple, en els currículums pues, no apareixen, la majoria dels currículums de regidors, de contractes, i si és que és un procés que van anar poquet a poquet o és que s'ha quedat ahí, perquè estic mirant últimament i no hi ha variacions. Gràcies. Moltes gràcies, senyor regidor. Li vaig contestar jo la pregunta del Polo Kayak perquè he compartit també reunions amb el senyor regidor i, a part, antes no he volgut intervindre, però també és una part important del tema de la salut, del tema de la seguretat. Sempre es fica en valor el que és la salubritat, que és el que hem ficat així damunt la taula, i la salubritat, el cost que vostè està dient són 21.000 euros. 21.000 euros és un informe del senyor Pepe Valero, d'acord, en el qual crec recordar de memòria que estàvem parlant d'una netejadora automàtica que tindria que estar tot l'any, n'hi hauria tot l'any excepte els mesos d'estiu. En el que és la seva energia de la netejadora, estàvem parlant del cloro, estàvem parlant de la mà d'obra, per supost, i d'altres productes químics per a que es mantinguera en perfectes condicions el que és l'aigua per a que no intoxicara, per a que no es poguera intoxicar. Al voltant d'entre 10 i 21.000 euros. Però no sols són els diners. No sols són els diners. Perquè els diners després pues, és qualsevol associació que pot agarrar i dir, pues, mire vostè, jo em pague la meitat, l'altra és la seguretat. El més important de tot és la seguretat, que allí ells tenien les claus i que de vegades inclús anava una, dos, tres persones i si passa hi algo, nosaltres subsidiàriament som els responsables. I llavors estem parlant de que no n'hi ha ni una persona que està allí per a poder rescatar-los. Llavors hi havia dos punts molt importants, uno que és la seguretat i un altre que és la salubritat. La resposta que vostè diu és per part dels tècnics se va valorar el tema de deixar a veure si en estos dos o tres
Señor Mestre. En algún momento. ¿Au? ¿No va este? Probando. Ahora sí que va. A saber. Ah, claro. Claro. Vale, vale. Bueno, que moltes gràcies al senyor Fuster sempre per la seva preocupació per la transparència. Varen prendre una decisió que s'està revelant equivocada, però que era impossible de saber. O sea, era impossible de saber. Claro, tú dius, ostras, el Ministeri d'Administracions Públiques, la herramienta té que ser bona. Tècnics d'associacions de tècnics d'Espanya que diuen que, pues, que era bona. Entonces, bueno, vam dir, pues, molt bé, pues, l'agarrem. I això que ens estalviem, no? Perquè la idea és que des del Ministeri donen una herramienta per a que utilitzen totes les administracions públiques i per a facilitar, no? La realitat és que s'ha donat i se... anem a... Li anuncio a vostè que no tardarà massa en que tindrem una ferramenta fantàstica de transparència en termes pressupostaris i econòmics de l'Ajuntament, que complementarà més enllà del que és un portal de transparència, perquè aquest portal de transparència hem tingut pressa en habilitar-lo de la forma que siga ja patades, encara que fora patades i tal, per a complir en els mínims legals. I això ja ho estem complint. Entonces, això ja és un, diguem, un primer pas, que evidentment després no és perfecte, falta molt, evidentment, perquè és que li recordo una cosa, quan apleguem a aquest ajuntament n'hi ha almenys dues coses que partim del absolut no res, o sea, de la nada més absoluta, que és en transparència i en participació. No s'havia fet. Que no se modernitzava absolutament res. O sea, estàvem en equips de l'any 2006-2009, completament obsolets, que no podies fer res en això. Entonces, hi ha hagut que fer inversions de hardware, hi ha hagut que fer inversions en software, hi ha que fer tot un pla d'acció integral de modernització de l'administració. Està estretament relacionada en el tema de la transparència. Sense aquest desenvolupament tecnològic i de la modernització de l'administració, jo no puc tindre una transparència adequada. Per tant, diguem que estem posant parxes mentre al mateix temps estem intentant desplegar tota la infraestructura. No és fàcil, necessitem temps, perquè, com li torno a dir, venim del...
gens per a posar-nos al dia i està sent molt costós. De totes formes, jo li agraeix la preocupació i confio que a final de legislatura vostè me doni l'enhorabona. Encara que siga matisada i en crítiques, encara el millor, però és que n'hi ha molta feina que encara no s'està veient. Vale? N'hi ha moltíssima feina que encara no s'està veient. I és normal, però bueno, poc a poc. Moltes gràcies per la seva explicació, senyor mestre. Senyor Fuster. Sí, senyor alcalde. Me podia aclarir, quan m'ha dit sobre 21.000 euros, van inclosos ahí lo que és llum, cloro... Sí que va inclòs, no? Val. Sí. I volia comentar-li, quan me diu en dos o tres mesos, que és la empresa o l'Ajuntament? La que el jardí, el... Ha dit que en dos o tres mesos veurà si això se recupera per part de l'empresa o per part de l'Ajuntament. Venga. Senyor Navarro, no. Senyor Simeón, té alguna pregunta que fer? No. Algun regidor té alguna pregunta que fer? Alguna persona del públic? Algun veí? Ningú té ninguna pregunta que fer? Antes de tancar, vostè volia... Oh, si vostè té, vostè té un prec? Esperava una pregunta en este plenari per part d'un grup polític que les fa les xarxes socials però no les fa en el plenari, curiosament. I este prec o esta qüestió la faig en nom dels companys de l'equip de govern, especialment de Valentín Mateos, de Salva Mestre, del senyor Josep Melero i la meva companya Josefina Zaragoza i el meu nom propi. Se preguntava per xarxes socials sobre la foto d'un tema, un partit polític, l'Obra de Silla, tant així, i dient que, bueno, fica una foto renunciant al plenari, una cosa molt... el plenari este del dimarts, fallit, i preguntaven, ayer hicimos oficial nuestra renuncia a cobrar el pleno que debió ser y no fue. Nos preguntamos si además de suspender el pleno por su negligencia y no informar a los ciudadanos, este gobierno tan transparente ha hecho algo más porque ya hace dos días. Estamos esperando la foto. Nosaltres no se fem fotos perquè sí, ni coses d'estes. De fet, tenim una decisió presa i era no cobrar el plenari. Però no renunciem a cobrar el plenari perquè sí, simplement és perquè consideraven que el plenari no estava fet. De fet, nosaltres no firmem ni la fulla d'assistències. No, la podem firmar després, tranquil·lament, i no passarà. No és una qüestió de temps, és una qüestió, senyor Navarro, de que... Vamos a tener... Podemos... No, si estoy tranquilo, estoy de un nervio... Antonio, tranquilo, hoy es viernes, hay tiempo, hay tiempo. Si el que no está tranquilo parece que son ustedes desde el principio. Hay tiempo, deje hablar, no, no, deje hablar a Iván, no lo interrumpa y luego habla usted, lo que quiera. Vale, después interrumpís y ahí ya está, no pasa res, les tornem. Bé, este equipo de gobierno no cobra esta dieta. No la cobra, no, es que ni exercici el dret a cobrarla. Ho tenia claríssim el moment que el plenari es va suspendre per una indicació del senyor Navarro, i el FEMUI. És curiós que pregunta què fan és el govern o pregunta què fa el resto de regidors de la corporació. En fi, cada un fa el que tinga que fer. Però ja que fica les fotos de les renúncies, també li podria dir que podria ficar les fotos dels plenaris que se'n va a salsa i es cobra igual. Així seria un poc més gratificant per al poble saber cada un com actua. No només les que renuncia, sinó també els que cobra perquè s'ha alçat i s'ha anat. Simplement és un consell. Senyor Navarro, ¿vol intervenir? Sí, no, primero una pregunta, sí, para que la conteste y luego haré yo el ruego. ¿Me podría decir en cuántos plenos me he levantado y me he ido? Aparte del pleno de la inauguración del local de Podemos. ¿Se refiere al pleno de presupuestos? Me refiero al pleno de la inauguración del local político, sí. Aparte de ese pleno. Ese pleno lo hemos celebrado aquí en esta corporación, sí, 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 ¿no? Sí, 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 sí. Navarro, lo hemos celebrado. Sin demagogias. ¿Me puede ¿Te has levantado ¿me puede el pleno decir? De presupuestos. ¿Me puede decir en qué plenos? Para que no mienta. Para que sea he dicho verdad. Pleno, no plenos. No, es que me ha dicho plenos. Pleno, pleno. Plenos, plural. Ah, pleno. Pleno. Ah, pleno. Pero eso es político. Ahora se lo explico, sí. No, es que ahora se lo explico. Los nervios están sordera, ¿verdad? Claro, no. Soy mayor, pero no estoy sordo. No estoy en el soy todavía. Mire, es lógico que yo me haga esa pregunta. Lo que es ilógico es que ustedes, en la página web del ayuntamiento, en las redes sociales municipales, porque pagamos todos, al día siguiente no explicaran por qué suspenden ustedes un pleno. No se ha puesto en las redes municipales. Estamos pagando personal con dinero de todos para esa transparencia y participación
que ustedes no han trasladado a las redes sociales. No le han informado al municipio de Silla por qué no se celebró ese pleno. No lo han publicitado. ¿Qué pasó? Tampoco parece ser han publicitado este, que pagamos todos. Seguramente la vergüenza hubiera sido que lo hubiesen cobrado, claro, ese pleno. ¿Por qué? Pues porque la culpa del pleno es suya, no es mía. Y que yo me ponga en mi red social, donde a mí me da la gana, en mi red social privada, no la pública del ayuntamiento, lo que yo quiera, y le molesta a usted. ¿Ha visto usted cuántas veces he venido yo aquí públicamente a decirle lo que ha puesto usted en su web o en la web del PSOE? Constantemente, ninguna. Las fotos todos los no, días. No, en la web municipal. En la web municipal. En las redes sociales que pago yo también. Y que usted, bueno, pues demuéstremelo. La queja, señor, y no se ponga usted nervioso, que yo no lo estoy, claro. Y nosotros no reclamamos nada, reclamamos un derecho. Un derecho, que es el derecho a tener una documentación. Y nosotros no decimos si se suspende o no se suspende el pleno. Es la libertad del alcalde a la cual nosotros se lo ofrecemos la información y el alcalde decide. Decide reunirse con ustedes, preguntarme a mí y que deciden ustedes. Perfecto, ningún problema. ¿Quién es el responsable? Yo no. Ahora, yo sí que me consideraba en ese momento, y por eso no lo hemos hecho en otros plenos, consideraba, y como no era nuestra intención no hacer dos plenos, que no tendríamos que cobrar ese. Y por eso, en ese, y ahora le explicaré a los otros dos, ya que ha preguntado, en ese que considerábamos que lógicamente no había que cobrarlo porque no tenía que haberse producido, porque nosotros lo hubiésemos gestionado de otra manera. Pero como se produce, nosotros nos retiramos. ¿Qué pasa en el pleno de 5 minutos? Que dice usted que si yo tengo que preguntarle a la oposición. Pregúntese ustedes, porque ustedes nos preguntan a nosotros. El pleno de 5 minutos es un pleno que convocan ustedes, al cual nosotros vamos. Si es caro, no sé qué hacen convocándolo. Si es injusto, no sé qué hacen convocándolo. No sé qué hacen criticándose ustedes unos a otros por convocar un pleno de 5 minutos. Páguenlo ustedes. Que no lo paguen los vecinos, páguenlo ustedes. Pero quien convoca el pleno son ustedes. Sobre el pleno de la inauguración, nosotros venimos a un pleno y hacemos política. Igual que la hace usted como Partido Socialista, en tantos municipios del Estado español, que se levantan y se van cuando creen que políticamente deben de irse. Nosotros llegamos al pleno cuando llegamos, hacemos nuestro acto político y nos vamos, porque creemos que tenemos que irnos. ¿Que a usted le gusta? Pues como usted me ha dicho antes a mí. Bien. ¿Que no le gusta? Pues quédese con eso. Le respondo, señor Navarro. El Partido Socialista y esta corporación, por responsabilidad, no va a un pleno, se levanta, pone la mano y lo cobra. Hace su trabajo, que es defender los intereses de los representados. No se acoge a lo que usted dice. Ir a un pleno, hacer su política durante 5 minutos, parar la mano e irse. Eso no entra en nuestros principios. Y dudo mucho que otros partidos socialistas, otros partidos en general, lo hagan. Por decencia política, porque creemos que es injusto crear un pleno en el cual se expresa una opinión en 5 minutos y se va. Eso no es hacer política, es hacer demagogia. Y ustedes lo hicieron. Por tanto, y aquí acabo la conversación, porque esto no se va a convertir en un partido de tenis. Lo decide usted. Usted puede decir la última mentira de que yo vengo, no estoy mentiras. 5 minutos, por favor, y me voy. Yo quiero, señor Iván, usted como bien claro, ha dicho... Claro, es que lo vale. Que no puede hacer usted... Señor Navarro, y luego... Señor, lo que no puede hacer usted es pegarle fuego a la montaña y cuando le interese darse la espalda y decir ya no hay fuego. Señor alcalde. No. Mire, le voy a dar la palabra al señor Navarro, le repito, por alusión, y luego usted. Le repito, el pleno de presupuestos que llama usted y que nosotros le llamamos el pleno de la inauguración de un local político, nosotros venimos a hacer política, no la que a usted le interese, la que nosotros creemos que tenemos que hacer. Y si nosotros consideramos que ese pleno, esa es nuestra actuación, lo decimos nosotros, le guste a usted o no. Y no estamos 5 minutos. Venimos y actuamos en el primer punto, cuando llegamos, para que ustedes mientan y engañen a este pleno diciendo que en junta de gobierno y que iban a convocar la mesa en horario en que todos íbamos a ir. Votamos en contra. Vinimos a eso y se lo dijimos. En ese punto votamos. Y en el siguiente intervenimos. El tiempo que creímos conveniente,
10 minutos, 15 minutos, y esperáramos a que hablasen el resto de la oposición. De ustedes no teníamos nada que escuchar. Por eso nos fuimos. Muchas gracias. Yo creo que ha quedado muy claro. Señor Mestre, no, ya está. Señor Mestre, sí. Por favor, que sea breve su intervención. Bueno, yo tendré el matiz de que es de mes, ¿no? Bueno, ya es que su intervención es breve. Venga. Por favor. Usted desea que sea breve. Señor alcalde, ¿quién es el pre con la pregunta? Señor Mestre, tiene usted la palabra. Gracias, señor alcalde. Señor Mestre, la pregunta, ¿quién es? Tiene usted la palabra. ¿Me dices hablar? ¿Me puedes apagar? Gracias. Vale, a ver, per alusions, porque evidentemente yo soy el responsable último de que se publiquen o no se publiquen les gravacions del plenari, les convocatòries del plenari. N'hi ha uns protocols habilitats per a això i li vaig explicar alguna cosa al senyor Navarro per a que aclarisca imprecisions que vostè ha dit, perquè jo no vaig a pretendre que vostè ha mentit. El que sí que li vaig a dir és que s'ha equivocat i que ha dit falsetats, a mi jo sense saber-ho, i jo li vaig a aclarir. Vostè ha dit que des de les xarxes socials no s'ha fet ningú tipus d'aclaració de per què se va anul·lar el plenari del dimarts i que no s'ha anunciat este plenari. Bé, si vol, jo li explico la qüestió. En les xarxes socials mai s'explica el que passa o no passa en les xarxes socials. En les sessions plenaris. Això no passa mai, no se fa mai. No, en les xarxes socials de l'Ajuntament, no s'escriu mai ni se narra absolutament res mai de lo que passa en la sessió plenària. Per tant, quan vostè diu, siga vostè un poc més educat i deixem parlar, per favor, guarde silenci. Guarde silenci i deixem parlar, siga educat. Vale. En les xarxes socials de l'Ajuntament mai se descriu absolutament res de lo que passa o deixa de passar en una sessió plenària. Mai. Lo que se fa és dos coses. Una, publicar l'anunci de la convocatòria del plenari i publicar la gravació dels plenaris. Punto. Normalment aquest protocol pot dur dos dies, tres dies, depèn de cada vegada, perquè pues, sempre hi ha incidències, pot estar al cap de 36 hores, a vegades està al cap de 72 hores, depèn. No li vaig entrar en detalls perquè l'alcalde vol que siga breu. En aquesta ocasió, el vídeo ha estat disponible al cap de, no plega 72 hores, i s'ha penjat exactament a les 8 de la vesprada, en quant ha sigut possible. El vídeo de la sessió plenària del dimarts. No fa falta que se faci una explicació en un post de la xarxa de l'Ajuntament per explicar el que ha passat en un plenari, perquè això ja se veu en el vídeo. El vídeo està penjat. I al mateix temps que s'ha penjat aquest vídeo, també s'ha anunciat que s'havia reconvocat per el plenari per avui a les 8:30. Sap què passa? Que com aquesta convocatòria ha sigut oral, no hi ha una convocatòria per escrit. I des del moment en què no hi ha hagut una convocatòria per escrit i no hi ha hagut un mail enviat des de l'Ajuntament als representants polítics en el document de la convocatòria, aleshores el protocol usual pel qual s'anuncia el plenari no s'ha detonat. Entén això? Per tant, deixa de fer comentaris insidiosos que pretenen fer creure que és que s'ha ocultat algun tipus d'informació quan des de l'Ajuntament mai se fan descripcions per escrit de lo que passa en un plenari. I deixi de fer comentaris insidiosos de que des de l'Ajuntament s'ha intentat ocultar que hi havia un altre plenari que no s'ha anunciat, etc. Hi ha una excepcionalitat, que és que s'ha reconvocat oralment al cap de 3 dies. I quan tu no te compte, té en compte quins són els protocols i per acabar... Senyor Mestre, queda molt clar. Val, i per acabar, hi ha una fulla de firmes del plenari anterior que està firmat per l'oposició. Senyor Navarro, guardi vostè silenci, per favor. Gràcies. N'hi ha una fulla de firmes d'assistència que està firmada per els representants de l'oposició, però no n'hi ha una sola firma del govern. Això per il·lustrar el que li deia abans Ivan, de que des del govern assumíem que això no tenia massa sentit. Val? I una cosa és alçar-se d'un plenari i fer política d'això, cosa que em pareix molt bé, i una altra cosa és cobrar sense haver fet la seva feina. Vostè pot alçar-se i fer política d'això, però cobrar per alçar-se i no fer la seva feina em pareix que és molt més discutible. Per què no és el mateix alçar-se i cobrar una dieta per assistència, que alçar-se sent lliberat o tenint un sou en el Parlament andalús, que vostè va cobrar el mateix alce que no s'alce perquè té un sou. Estem parlant de dietes. I vostè sap la diferència, però fa demagogia. Senyor Navarro, va acabar vostè. Li demane també breveta, per favor. No, el senyor Navarro té dret a les al·legacions. El senyor Navarro ha segut per al·lusions. Té que contestar. Jo li demane brevetat i que... Y que acaben ya. Si es muy breve, mire, si es que es muy sencillo, el pleno de silla lo ha subido hace 3 horas. ¿Sí? Hace 3 horas. Bueno, en mi móvil pone hace 3 horas. A las 8, te he dicho a las 8, Antonio. En mi móvil hace 3 horas. Bueno, a las 8. Vale, que en mi móvil hace 3 horas. A las 20:00. Ahora se puede hacer un poquito educado y callarse.
Vale, gracias. 3 horas, mi móvil. Eso que me ha dicho usted antes, porque como yo le murmuraba y estaba muy enfadado. Mire, nosotros no hemos dicho que insidiosos, por decirle que no lo han publicado. Por decirle que no se han publicado, son insidiosos. Ay, pues mira, piel muy fina tiene usted. Que yo tengo que venir a hacer la política que a usted le parezca. Que no, hombre, que no, que usted se equivoca. Que nosotros hacemos la política que nosotros creemos. Y venimos al pleno a decir lo que tenemos que decir. ¿Se ha pasado usted plenos levantando el brazo exclusivamente? ¿Y se ha ganado usted el sueldo por eso? ¿Por levantar el brazo? ¿Ya está? ¿Por levantar el brazo? No, ¿por levantar el brazo? Vamos. Por lo tanto, haga usted la política que quiera. Nosotros haremos lo que queramos. Muchísimas gracias. Y la última. Vale. Sí. Fotos hay del plenario. Y puntos del plenario aparecen en las redes sociales oficiales. Tengo yo la foto suya de los presupuestos. Yo no salí votando. No, yo. Que es mentira. Vale. Vale, muchas gracias. Yo creo que ya está bien. Ha quedado todo claro. Molt bona nit a tots. I bon cap de setmana.